la roba gent que ha tocat i sense més, Imar, si et plau, tot teu. Molt bé. Doncs moltes gràcies, Marta. Un plaer, gràcies per sumar. En aquest cas, espero que se'm vegi, se'm veu perfectament, entenc que sí, perquè som moltíssima gent avui. Perfecte, molt bé. Doncs, tal com deia la Marta, m'encanta fer docència. Les persones que em coneixeu, que vau venir al Congrés Bianual de Mercats Municipals, també em van veure fent la ponència inaugural i fa unes setmanes van fer el primer quadern, el quadern número 1 del 2024, que sobretot es centrava en sostenibilitat. De fet, us recomano, perquè hem fet un gran esforç per no duplicar continguts, i no sé si totes les persones l'heu vist, si no, doncs veureu que hi ha elements que faré certa connexió i sobretot veureu que aquest quadern es complementa a l'altre, tot i que faci algun guinyo constant, d'acord? Perquè per mi, bueno, per mi, per moltes persones, inclòs el Consorci, la innovació i la sostenibilitat són indivisibles. Us recordo que és molt important que el mute estigui posat i la càmera també estigui apagada, vale? Sí que dit això, vaig a compartir. A veure si em surt, correcte. Sí, es veu correctament, entenc que sí, eh? Perfecte. Molt bé. Doncs vaig a començar amb aquest quadern, un momentet, perquè veig que no està posat. Un momentet, te deixo despublicat. No, no he agafat algú, un momentet, sisplau. Ara sí que veig que no veieu bé. Com deia la Marta, aquest PDF el tindreu penjat dels quaderns, el facilitarem en uns dies i el tindreu de seguida. Per tant, no us preocupeu perquè la veritat és que farem bastant contingut. I dit això, vaig explicar-vos una miqueta què és el que farem avui a la sessió. En aquest cas, quins són els objectius d'aquesta sessió? Doncs conèixer quines són les claus per innovar, incorporar-la a la nostra activitat als mercats de manera totalment entenedora. Em consta que moltes de les persones que sou inscrit al quadern d'avui sou persones que esteu portant o temes tècnics o temes de gerència, successionisme vinculat a mercats municipals i, per tant, el concepte d'innovació i col·laboració per vosaltres és molt important. Per tant, primer començaré per què és la innovació, perquè entengueu què vol dir. A partir d'aquí anirem teixint un fil vermell, a partir del qual anireu entenent i anireu fent anclatges perquè al final arribem a la innovació col·laborativa. També aprendrem a definir reptes. És molt important. El concepte de repte és un concepte que a vegades no s'incorpora correctament, perquè definir correctament un repte és una bona part de la solució. Per tant, és important aprendre a definir amb aquestes claus que us explicarem per impulsar una innovació amb un pla de treball que sigui realment assolible, que sigui motivador, que sigui il·lusionant i que sobretot sigui transformador, en línia amb el que ja s'ha treballat en el quadern número 1. També parlarem de diferents tipologies de col·laboració, com mapificar, com identificar les persones que s'han d'implicar en aquest procés de canvi. Especialment, hem tingut una especial cura en tenir aquesta sensibilitat de cara als mercats municipals. I finalment, també, òbviament, un dels objectius que us ajudarà aquesta càpsula és a accelerar la sostenibilitat a través de la innovació, perquè, com us dèiem, són dos elements que tenen el mateix tàndem. Molt bé, dit això, quins són els continguts que treballarem avui? Doncs quatre grans temes, entre cometes. Primer, innovar i per a què innovem. Us explicarem els conceptes dels oceans blaus, que estic segura que us encantarà. També la temàtica número 2, parlarem de tipologies d'innovació i en aquest cas enfocades al servei, a procés i a producte. Moltes vegades estan vinculades unes amb les altres, però és molt important que sapiguem diferenciar-les. I també el concepte d'innovació en col·laboració o innovació de manera individualitzada. També parlarem en el punt número 3 de metodologies clau per innovar. Suposo que us sona una metodologia que es diu Design Thinking, però també parlarem de Lean Startup, parlarem de Lean en seques, parlarem també d'Agile i parlarem de com es connecta una metodologia amb altra. Veureu que això aplicat al món dels mercats té un munt de possibilitats. I finalment, us explicaré quines són les claus que heu de tenir presents per generar un pla de treball eficient en clau innovadora, per generar aquesta col·laboració amb els mercats i que permeti, sobretot, que tingueu més èxit en aquest procés d'innovació. Molt bé, doncs començo amb l'apartat número 1. Innovar per a què? Us començo a
aquest capítol amb una frase de Henry Ford, que sabeu que va ser la persona que va inventar la indústria del cotxe, perquè el cotxe s'havia inventat prèviament, però ell el que va fer va ser democratitzar-lo. I ell deia que si hagués preguntat als meus clients què és el que necessitaven, tothom li hauria dit que un cavall més ràpid. Òbviament, sabeu que els cotxes tenen cavalls de motor. És a dir, fixeu-vos com fa constantment aquesta analogia, perquè la gent no veia que era massa raro, massa diferent. El que volia era enfocar-se a l'empatia i donar una necessitat, no, donar una solució a una necessitat no coberta. Per això és molt important aquest tipus de mirada. I també, a partir d'aquí, també us volia comentar una segona frase, una segona dita, que és que es parla moltíssim de tecnologia, es parla molt d'intel·ligència artificial, es parla de que la tecnologia ho està transformant tot, però no oblideu que la tecnologia està al servei de la gent. És a dir, la tecnologia no és ni bona ni dolenta, és com l'apliquem. I, per tant, la tecnologia pot ser eficient o ineficient en funció de com la fem servir. Per tant, som les persones les que som la clau de l'èxit. Sobretot això no oblideu mai. Aquesta dita és de Stephen Covey. Molt bé. Doncs, dit això, passo a dir o a explicar-vos què és innovar. Suposo que moltes de les persones vinculeu la innovació amb la creativitat. Tingueu present que la innovació no és creativitat. És la creativitat posada en solfa i posada en acció per aterrar-la i per donar una solució que estigui realment aplicable al nostre mercat o al nostre segment on ens movem. Per tant, no és suficient en ser creatius. Hem de tenir aquesta visió innovadora i complementària. Per tant, sobretot estem orientant-nos a cobrir una necessitat. També us dic que les necessitats generalment són de dos tipus. O bé és una millora, és a dir, que el que estem fent és millorar el nostre servei o el nostre producte, o bé estem oferint una solució no coberta que no existia prèviament, com el que us dèiem abans del cotxe, però que les persones, d'alguna manera, quan l'incorporen i comencen a testejar-ho, entenen que és un element que necessiten al seu dia a dia. Això se li diu innovació disruptiva. Us posaré alguns exemples perquè, sobretot, jo soc molt, molt planera, parlant, perquè entenc que he d'utilitzar un llenguatge molt natural i d'aquesta manera anireu veient amb exemples, alguns de mercats, alguns no, però exemples que tothom tenim al nostre imaginari. Molt bé. Per tant, el que dèiem, innovar no és crear exclusivament una patent en un laboratori. També, però no és això, no ho confonem. És saber fer arribar aquestes solucions. I té molt a veure amb els processos, té molt a veure amb aquesta mirada, com ho fem, a com incorporem aquestes estratègies orientades a l'acció d'una manera molt aterrada, amb un pla de treball eficient. També té a veure amb que no és un tema d'idees, és un tema de fer. Per això es parla tant del think tank al do tank. Estem parlant del do, del fer. És passar de la idea a l'acció. I també comentar-vos el que dèiem, no tota la innovació és exclusivament tecnològica. A vegades es pot fer innovació, que després us explicaré molts exemples, que és absolutament vinculada a com les persones incorporen aquest nou producte o servei. La innovació, en teoria, és circular. I us dic en teoria, perquè generalment sempre hi ha entrebancs, ja us aviso, però precisament per això existeixen els plans de treball. I, per tant, és un procés que mai, mai acaba. De fet, quan acabem d'innovar un servei, per exemple, quan tenim un mòbil i aquest mòbil triem una nova versió, estaríem parlant una altra vegada d'iniciar aquest procés d'innovació. Generalment s'estructuren quatre grans fases. El primer és l'anàlisi del model. Tot això s'aplica de diferents maneres que després us explicaré, però de manera molt entenedora i molt, molt simplista. Primer que fem és fer una anàlisi del nostre model de negoci. Mirem realment com podem innovar. Dos, explorem oportunitats. Mirem el nostre entorn, sortim fora i veiem com la nostra proposta pot donar aquest valor afegit i aquesta innovació. Tres, el que fem és crear un element que es diu un mínim producte viable o mínim producte validat, com diguem, que és un prototip, és a dir, un element que sigui petit, que ens permeti testar i generar canvis molt ràpidament. I quan ja veiem que això realment té acceptació, és quan l'escalem i és quan ja l'incorporem a la nostra cartera de serveis amb aquestes propostes que ja serien, diguem, ja en més a gran escala. I tornaríem a començar. Aquest seria una miqueta el procés. Us posaré un exemple de què vol dir innovació incremental i innovació disruptiva. La innovació incremental, que és la que millora, és la innovació que passa més del 85% de les vegades. Generalment, el que fem és innovació incremental. El que fem és millorar un servei. Però a vegades fem innovació disruptiva. I us poso l'exemple d'IKEA, que tothom tenim al cap, tot i que no estem parlant de mercats. IKEA, al moment que es va fundar, als anys 50, va ser disruptiva. Per què? Perquè la persona que va inventar el concepte d'IKEA va entendre
que desmuntant els mobles podien democratitzar el món de la decoració i podíem arribar a més llars. I a més, això permetria que fessin, que ocupessin menys espai. Per això les famoses caixes i les famoses caixes i les famoses clauers. També és veritat que aquest tipus d'innovació, una vegada que s'ha consolidat, ara ja suposo que a tothom li sona el catàleg IKEA, no? Tothom estem esperant que arribi el catàleg IKEA. Això seria una innovació incremental. El que fem és, doncs, oferir mobles més sostenibles, oferir llums que gasten menys energia, o bé poder oferir serveis més còmodes respecte a el que ja existeix. Aquest seria una mica la gran diferència. És a dir, una marca va començar com a incremental, com a disruptiva i ara és incremental. Amb el tema de l'iPhone, tres quarts del mateix. L'iPhone, el moment que va sortir al mercat, us en recordeu que abans el telèfon mòbil solament trucaven per telèfon, ara no, el telèfon és un mini ordinador i aquest concepte que va inventar iPhone i que va inventar Steve Jobs amb Apple, ara el que fa és tenir noves gammes més sofisticades, amb més memòria, amb més aplicacions, etc. Però no deixa de ser una utilitat que ja coneixem. Molt bé. També us dic que totes aquestes, segurament tindreu preguntes. He deixat un espai de debat d'uns 20 minuts perquè sobretot podeu fer qualsevol consulta que tingueu al cap, d'acord? Molt bé. Per tant, com us deia, que això va sortir en el quadern número 1, el propòsit és molt important. És a dir, el per què i per a què innovem. Una persona pot innovar per tenir realment un impacte i per tenir un producte o servei que millora la qualitat de vida de les persones, això seria innovació sostenible, però també pot innovar per fer-se milionari o pot innovar per, m'invento, no sé, córrer més. O sigui, el per què i per a què és algo realment interessant i és que marca tot el procés. Per tant, jo sí que us diria que moltes vegades, sobretot en el que ens ocupa, que estem parlant d'innovació sostenible, el per què i per a què condiciona precisament aquest model d'innovació. I aquí us diria, que això també faig menció al quadre 1, en aquestes tendències que tothom estem veient, que són tendències que no podem, entre cometes, controlar. L'única cosa que podem fer és adaptar-nos i tractar de treure-li partit al tema, no? I és que, en molts casos, la nostra missió i visió han evolucionat. Abans no era tan important oferir aquest servei permanent, sempre de millora, sempre facilitant la tasca dels nostres consumidors i més als mercats municipals. Ara tenim l'exigència de captar nous públics, això també surt al quadern 1, i per tant ens hem de reinventar constantment. Per altra banda, les persones sabeu que són molt més exigents que abans. Per tant, la creació de valor és encara més important que abans. Hem de parlar de més eficiència, hem de parlar de preus més competitius, hem de parlar de més qualitat, hem de parlar de millor servei. Per tant, tot això també ens hem d'incidir precisament en aquests processos d'innovació. També, moltes vegades, innovem per diferenciar-nos de la nostra competència. Perquè, és a dir, per fer que la nostra proposta sigui més recordada en la ment de les persones consumidores. O bé, sobretot el que us dèiem al principi, que aquesta és la disruptiva, però oferir una solució no coberta a una necessitat. I, per tant, estaríem parlant dels punts 1 i 2, és a dir, el nostre propòsit de generar impacte i el nostre propòsit de transformar està, diguem, promocionant o està facilitant una innovació molt més disruptiva i molt més profunda que les altres dues. Molt bé. Aquesta diapos sí que és l'única diapos que repeteixo de tot el quadern. Parlo una miqueta de quines són les tendències del món del retail. Les persones que no vau poder venir al quadern 1 veure, i que estigueu molt vinculades al món del comerç de proximitat o al món del retail en general, veureu que la Covid ha estat un punt d'inflexió molt important i, de fet, ha transformat absolutament tot el model. No solament el model logístic, perquè ja sabeu que el tema de la logística ara és molt important i és molt important, valga la redundància, el ser propers, perquè també és un tema d'eficiència i és un tema de seguretat, de que ens arriben els materials, però estem Gràcies. parlant també d'anar més ràpid i sobretot de generar més valor afegit. Com us deia, la pandèmia va causar molt impacte. Les persones necessitaven una comunicació més transparent i més reforçada que generés credibilitat. També es va tractar de mirar de fer línies logístiques molt més curtes, molt més properes, això es parla tant de quilòmetre zero, s'estan treballant nous models de negoci que incorporen molt més la tecnologia, els punts de venda, especialment, aquí ja faria menció als mercats municipals, s'han reinventat en el sentit de que hi ha una part digital que genera una experiència de compra diferent a la part presencial i moltes vegades el que fan justament és connectar una amb l'altra perquè la persona comenci per un canal i acabi per un altre. La digitalització, com us deia, en relació també amb les persones que treballen també és molt important, fins i tot en el seguiment.
I, finalment, el tema de la facturació per generar, diguem, eficiència de recursos també és un tema importantíssim. Molt bé. Quins són els reptes dels mercats? Com us, això també que es feia menció en el Congrés. Sabeu que tots, dintre dels mercats municipals, volem captar nous públics, especialment les noves generacions. La gent està molt sensibilitzada amb el tema del preu, per tant, hem d'oferir aquesta qualitat i aquest alt valor afegit, però també hem de tenir present aquesta sensibilitat al preu i també hem de promoure aquests serveis i productes diferenciats. Per tant, què hem de fer per potenciar la visió innovadora? És a dir, com us deia, la innovació no és que exclusivament tecnologia, sinó és una manera de mirar. Doncs hem de promoure i hem de conèixer-nos millor quines capacitats tenim, quin coneixement tenim del nostre entorn. També hem de veure quin és el potencial, què necessita el mercat, fent estratègies push i pull, és a dir, estratègies, diguem, d'empuje i d'atracció, associades sovint a millores, i què puc oferir, en aquest cas, com a mercat actual i potencial, precisament ja pensant en aquest model de transformació que vindrà als propis mercats, no solament des de la parada, sinó de tot el mercat i la relació que té amb el seu entorn directe. Dit tot això, ara aterro una mica més la idea, i és que us vull parlar d'una cosa que es diuen els oceans blaus i els oceans vermells. És una teoria de l'INSEE, sobretot si esteu, poseu mute, poseu mute. És una teoria de l'INSEE en la qual els professors Kim i Mauburgne van crear una proposta en la qual té molt a veure amb la innovació oberta i la innovació disruptiva, i és la creació dels oceans blaus. I us posaré un exemple molt, molt pràctic. Quan hi ha moltes parades en el mateix lloc, o hi ha molts bars en el mateix barri, o hi ha molts jocs de fruita massa a prop, pots fer dues coses. O bé ofereixes fruita diferent perquè estàs massa a prop de la persona que tens identificada, o bé baixes preus. De manera que al final, al baixar preu, has d'anar a trencar mercat. De manera que, si no, no podràs sobreviure. Què passa? Que al final una persona o una parada o una botiga per tenir quota de mercat, al final acaba venent per sota del mercat, perdent diners i fent perdre els diners de la resta de les persones i de les botigues i de les parades que té al seu costat. Això ha passat, per exemple, al món de la construcció, això passa moltíssim al món del retail, especialment al món dels teixits, i fins i tot ha passat al món de l'automoció. Què és un oceà blau? Un oceà blau és repensar el concepte i fer-lo més gros, de manera que la competència és irrellevant. És a dir, estem parlant d'aportar valor i no anar a preu. Estem parlant de la diferència entre el valor i el preu. També estem parlant de que el preu comunica i el preu també és, d'alguna manera, és molt representatiu, però no és l'única variable per comprar. Estem parlant de que quan tu crees una proposta diferenciada i sobretot poc convencional, però que a més s'adapta a les necessitats de la persona perquè tu has escoltat aquesta persona genera un engagement, una connexió i genera una prescripció cap a altres persones que fa que el teu negoci creixi. Es fa el sector més gran. És com si agaféssim un formatge i el féssim molt més gros i les persones que estan al voltant o les empreses que estan al voltant d'aquest formatge són molt més diferenciades. Per tant, innovar és clau per diferenciar-nos, crear valor. Estem parlant de que la innovació és justament això, és aquesta creació d'oceans blaus. Quins són els avantatges d'aquesta creació d'oceans blaus, que alguns ja els he comentat? Doncs que, el que us deia, estem parlant de la generació de valor i sobretot d'aquest valor preuat per part de les persones perquè s'entren escoltades. Estem parlant de que realment això afecta a una cosa que es diu el record de marca, és a dir, una cosa que es diu el top of mind. Si tu preguntes, digue'm marques, què tal? Tothom dirà, aquesta marca. Segurament aquesta marca, com va passar amb IKEA en el seu temps, o amb l'iPhone en el seu moment, són marques que queden al nostre cap, queden en el nostre record. I són marques amb les quals tenim una gran confiança. Per tant, és molt important precisament promoure aquesta diferenciació abans que la resta. Si no, ja no estem diferenciant-nos, estem creant aquest oceà vermell que us deia. També, com us deia, parlem d'una alta posició relativa. És a dir, la competència és irrellevant. Després parlarem de mapes de competència perquè fins i tot us he fet un. És a dir, us explicaré com situar-nos i com comparar-nos amb la resta per veure quin és el nostre element diferencial i quines són les nostres oportunitats per poder crear propostes diferenciades. I el que us deia, molta més connexió i molta més creació de valor compartit. De manera que fins i tot els nostres propis consumidors ens donen idees i ens donen arguments perquè puguem incorporar més ràpidament i podem innovar. La innovació, com us deia, abans era una roda, mai para. Per tant, si tenim aquesta escolta activa amb els nostres consumidors i sabem comunicar bé
De manera que puguem fer una comunicació bidireccional i una comunicació rica i de valor, una comunicació de qualitat, farem que diguem, disposarem d'una informació molt útil per ser propostes innovadores. Tot això que us dic en teoria, després ho baixarem amb exemples. Aquí faig menció, que és que ho trobo imprescindible, a l'estratègia de la Unió Europea, dels mecanismes de recuperació. Estem parlant de que la Unió Europea, com sabeu, s'ha diferenciat respecte al bloc dels Estats Units o al bloc de Xina, precisament en aquest bloc d'aquesta aposta per la sostenibilitat, no solament entesa com sostenibilitat ambiental, sinó sostenibilitat social i econòmica. Tot això ho teniu al quadern 1. És a dir, la sostenibilitat és precisament millorar i diguem, incidir en aquesta qualitat de vida de les persones, en la qualitat del planeta i, sobretot, créixer econòmicament. Les tres variables connectades, com us deia en el quadern anterior, que puguem generar aquest progrés, no? Però tot això, precisament, no es pot fer si no innovem. És a dir, per fer sostenibilitat bona, de la que realment genera impacte i és transformadora i, a més, implica a un munt de persones, a un munt d'agents diferenciats, hem de fer innovació. Per nassos, no queda una altra. Però per fer innovació s'ha d'incorporar aquesta perspectiva de la sostenibilitat. Tot això aplicat a el que està passant amb el quilòmetre zero i tot el que està passant amb les relacions de proximitat, com veieu, els mercats, ara ja parlo com ecosistema, són com a espècie, diguem, el món en un mocador, no? O sigui, tenim tots els ingredients, tenim tots els elements precisament per generar aquesta transformació dintre nostre. Per tant, és molt important que connectem aquestes tres variables que està dient no solo la Unió Europea, sinó qualsevol política o ciutat que vulgui fer una estratègia d'economia eficient. Estem parlant d'una sostenibilitat eficient que connecta la innovació amb tecnologia sempre al servei de les persones, no excloent-les, i sempre des d'una visió propera i de proximitat. Es parla de relocalització, es parla de quilòmetre zero, com us deia, en la manera més col·loquial de la forma. Per tant, com us deia, què seria, d'alguna manera, aquest concepte de sostenibilitat? Doncs, el que us dèiem, la sostenibilitat aplicada a la dimensió econòmica, ambiental i social, més les aliances que podem generar identificant aquests agents, més un espai, diguem, segur, on podem experimentar, que en aquest cas seria el mercat o seria el municipi o seria l'eix comercial, ens permet precisament generar canvis. No estem parlant, us poso un exemple pràctic, per exemple, en espais de guerra, és molt difícil que això pugui passar, perquè estem parlant de la piràmide de Maslow, estem parlant de la supervivència. Però quan realment sí que existeixen espais molt més, diguem, assentats, sí que es permeten aquest tipus d'innovacions, perquè requereix, diguem, cert temps i sobretot requereix un pla de treball que incorpori a moltes visions diferents. Molt bé. En aquest cas, suposo que coneixeu a l'estudi d'hàbits de consum dels mercats municipals de Catalunya, que també vaig fer menció. Aquí sí que es va parlar sobretot de sostenibilitat, però jo he incorporat tota aquesta base de l'estudi al tema de la innovació que ara comentaré. I aquí us començo a posar un exemple. L'estudi de mercats municipals de 2021 i totes les tendències que s'estan veient, i més tot el que us acabo d'explicar de la Unió Europea, per exemple, es va materialitzar en un tema que molt probablement això sí que us sona molt, molt, molt a prop, perquè ja he anat de lo més general a baix baixant fins a aterrar, que és, per exemple, tots els ajuts que va fer als programes de recolzament al sector comercial del Ministeri d'Indústria, Comerç i Turisme. En la convocatòria 2001, sabeu que va haver-hi grans quantitats de diners, precisament per repensar els mercats, per reinventar i per actualitzar els eixos comercials, sempre des de la perspectiva de la innovació, de la sostenibilitat i de la tecnologia al servei de les persones. Un dels exemples, aquí segurament hi ha persones que estan escoltant-me, i aquí ja en tot cas ja parlarem després del debat, és per exemple el que va fer l'Ajuntament d'Esplugues de Llobregat. En aquest cas, el que va fer va ser incorporar el mercat tradicional actualitzant-lo cap al 4.0, amb un acompanyament de transformació digital, però també amb un increment de la competitivitat. Estàvem parlant fins i tot de crear un marketplace, d'utilitzar tecnologia, de promoure el consum de proximitat sostenible i local, i també sense perdre l'experiència de qualitat. Fixeu-vos que tot això, que això és un exemple pràctic, és el que acabo de citar fa un momentet. Si anem a un altre exemple, per exemple, ara ja sortim de Catalunya, l'Ajuntament de Silla, el que va fer, per exemple, va promoure la modernització interior i exterior del mercat municipal amb una adequació de l'estructura, però també
diguem, renovant el mobiliari urbà, però també generant fins i tot una app del mercat. Fixeu-vos com lo presencial i lo digital es van connectant. Com us deia, jo aniré a fer-vos a clatxes perquè tot això que us estic explicant ho acabeu d'entendre i ho acabeu de dominar al final de la sessió. A l'Ajuntament de Novelda, per exemple, va treballar la perspectiva dels mercats des de la transformació digital i sostenible a la plaça. En aquest cas, el que va fer va ser crear un projecte en el qual l'objectiu era la renovació del mercat, ubicat en el centre urbà, amb una sala dedicada fins i tot amb taquilles intel·ligents, que també us avanço que això ho està fent ara mateix Olot, perquè les persones poguessin guardar de manera refrigerada els seus productes i poguessin fer una gestió més eficient. De manera que el mercat també s'integrava en el dia a dia de les persones i en les necessitats de les persones que treballen i que tenen poc temps disponible. Un altre exemple de com aplicar la innovació és una campanya de comunicació, perquè la innovació també és en comunicació, com us deia, estem parlant de conscienciar, que és la campanya del Mercat de Sant Antoni de Barcelona. Suposo que us sonarà moltíssim, xarcuters que taulen, que tallen pernil i venen per internet al mateix ritme. Fixeu-vos com, una altra vegada més, la perspectiva presencial i la perspectiva digital s'uneixen i, a més, ho fan d'una manera com molt planera, molt simpàtica i molt engrescadora. Perquè estem parlant de que volem transmetre una imatge de proximitat, una imatge de modernitat i una imatge, diguem, d'adaptació al futur que ens està arribant. I, per tant, la digitalització és un tema importantíssim. Fent menció al quadern anterior, l'última part del quadern va anar de màrqueting digital. Per tant, si voleu anar directament al gra en temes de com funciona un buyer persona, de com funciona el customer journey, és a dir, com comprem i com ens acabem de decidir en el procés de compra, i tot això ho teniu en el quadern 1. Prefereixo en aquest cas no fer menció excessiva precisament per optimitzar el nostre temps. Molt bé. I també us vaig fer menció, sense explicar, sobre el Mercado de Vallehermoso, que aquest el comentarem més endavant, de com va ser aquest procés d'innovació. És un exemple paradigmàtic d'innovació col·laborativa en clau comercial i en clau de mercat. Ha sigut pioner a Espanya i, a més, us explicaré diferents elements que aquest mercat ha posat en marxa. La seva ambició i el seu repte, aquí ja parlo de reptes, és que volia ser el primer mercat literalment sostenible d'Espanya, a tots els nivells. Estem parlant de com incorporem la perspectiva digital per ser sostenibles, de com incorporem el producte de proximitat, de com incorporem el producte eco i sostenible, de com el propi mercat és eficient, promou energies renovables, incorpora l'economia circular, etc, etc, etc. I com generem una experiència de consum diferenciada per captar nous clients i nous consumidors que fins ara no passaven pels nostres mercats. Això és un exemple paradigmàtic que després parlarem, però segurament hi ha potser algunes experiències que jo encara no conec que ja estan aplicant-se a Catalunya. A nivell, estic parlant integral. Consta que hi ha moltes que són verticals, com el tema de les carmanyoles. Molt bé. Entrem en tipologies d'innovació enfocades a servei, procés i producte. D'acord? Perquè us explicaré una miqueta com us deia. Hi ha alguna persona que crec que no té el mute posat sobre tot això? Jo és que ara mateix no puc veure-ho, però, si us plau, us prego que el micro el tingueu apagat. Bueno, doncs, el que us deia, hi ha tres grans tipologies d'innovació en funció d'on situem el focus. Podem fer innovació de producte, exemple, un telèfon. Podem fer innovació de servei, que és el que sobretot està passant als mercats municipals de Catalunya. I podem fer innovació de procés, que en molts casos el que fa és incorporar les dues anteriors, la de producte i la de servei. Es pot focalitzar més en una part que en una altra, però penseu que per fer innovació sempre hem de canviar processos. És a dir, la nostra manera, la nostra mirada, el nostre treball diari ha de canviar la manera de fer. Per tant, és important que aquesta estratègia que us dèiem l'enfoquem cap a l'acció sempre amb aquesta perspectiva. Ara us parlo, tal com us dèiem abans, he fet menció a la innovació incremental i disruptiva. En aquest cas, fixeu-vos que això parlaríem de models de negoci associats al mercat. És a dir, estem parlant de com em posiciono com a marca, si sóc una marca que el que fa és millorar o una marca que el que fa és generar un oceà blau, que és el que us deia abans. I us posaré un exemple pràctic. En aquesta matriu que veieu aquí, la innovació incremental és la que us deia que passa pràcticament sempre i és la més fàcil. De fet, és la que s'acostuma a fer de manera individualitzada o amb pocs agents. La innovació disruptiva i revolucionària és la que d'alguna manera identifica un objectiu compartit per diferents actors i d'aquesta manera, precisament per aquesta mirada diversa, complementària i no miope, o sigui, no contaminada, fa que pensem, sortim de la nostra caixa i pensem de manera totalment diferent i disruptiva, donant una solució no coberta. Després tenim una cosa que es diu la innovació marginal. La innovació marginal és aquella que pot ser o bé una innovació que es pot convertir en disruptiva o pot ser una innovació
que pot quedar, diguem, un element que pràcticament no s'utilitza, que és la que sobretot el que fa és posicionar-se en petits nínxols de mercat. Moltes vegades aquesta innovació marginal acaba creixent, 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 passant per disruptiva, ara us posaré un exemple, i després acaba sent una innovació incremental. Per exemple, suposo que he sentit parlar de la silver economy, de l'economia platejada. La silver economy el que fa és focalitzar-ne en les noves tendències de consum i en els canvis d'hàbits de consum de les persones teòricament sèniors, a partir dels 50 anys. Com sabeu, les persones dels 50 anys, jo m'incloc, són persones que han canviat moltíssim els nostres hàbits de vida. Per tant, algo que fa 20 anys o 30 va començar com una innovació marginal perquè s'adreçava exclusivament a molt poques persones, finalment es va posicionar com un element de gran valor i de gran potencial com un oceà blau i a partir d'aquí, a poc, això s'ha anat instaurant i acabarà sent innovació incremental o evolutiva. Molt bé. Dit això, ara parlaríem precisament d'alguns exemples concrets. La innovació incremental. Focalitzada en el producte o servei per millorar-lo. És la més habitual. I que, com us deia, o el mercat de la Boqueria o el mercat 11 de setembre de Badalona, ai, de Barberà de Vallès. Què ha fet el mercat 11 de setembre de Barberà de Vallès? El que ha fet és escoltar activament els seus consumidors i ha ampliat horaris, ha fet, sobretot, que els seus productes i serveis siguin de més qualitat, ha millorat moltíssim la comunicació i també està promovent la digitalització a tots els nivells, tot i que encara no és un element totalment complet. Per tant, estem parlant d'una innovació incremental molt ben aplicada perquè estem parlant de l'escolta activa i d'aquest millora de servei. La innovació disruptiva, associada a oceans blaus, en aquest cas estaríem parlant, per exemple, de Wallapop quan va sortir al mercat. Us en recordeu de quan la plataforma va començar a sortir, tothom deia això que és, i Wallapop s'ha posicionat com una plataforma que promou una nova vida de productes que ja no fem servir, o, per exemple, en fi, Ford, com us deia, o Too Good To Go, a nivell que suposo que alguns de vosaltres teniu aquesta aplicació per aprofitar totes les els aliments que estan en un caducitat propera, etc, etc, etc. I en aquest cas també estaríem parlant del mercat de Vallehermoso. Molt bé. Ja hem parlat d'innovació incremental, o sigui, d'innovació per tipus de, diguem, de mirada, no? De mercat, si és incremental o si és disruptiva. Però també us puc dir que la innovació té color. Estaríem parlant de que la innovació té color en funció del risc que pugui tenir. Per exemple, i us posaré un exemple pràctic. Una innovació blanca és aquella innovació que es genera des de la universitat. Estem parlant d'innovació bàsica, és a dir, de recerca bàsica. Estem parlant d'allò que després acaba aplicant. Per exemple, tots aquells estudis que s'estan fent ara per curar el càncer. Però ara mateix no té una sortida directa al mercat. Després estem parlant de la innovació vermella, que és aquella innovació que el que fa, permeteu-me l'expressió, és la cultura del pelotazo. Per exemple, compro aquesta tal i el que fa és, no sé, Pizza Hut, per exemple. Això seria, faig una gran inversió i el que faig és posicionar moltíssim la marca perquè tothom utilitzi aquest servei. Això seria, un globo. Això seria Red Innovation. Una innovació blava és aquella innovació que combina la tecnologia precisament amb una solució no coberta. Per exemple, seria Tesla amb el cotxe que d'alguna manera està, bueno, el cotxe sense conductor o el cotxe elèctric. I una innovació daurada és aquella innovació similar a la blava, però que a més té una gran demanda i que té una gran acceptació. Per exemple, a l'iPhone en el seu moment. Molt bé. En aquest cas, suposo que heu sentit parlar moltíssim de lo que diu el proverbi africà de si vols arribar lluny, si vols innovar ràpid, ves sol, però si vols arribar lluny, en aquest cas, ves acompanyat. En aquest cas, estaríem parlant de lo que és la innovació oberta i la innovació creuada. La innovació oberta, us explico què és. El que fem és treballar una cosa que es diuen les cadenes de valor. És a dir, jo tinc identificat els meus proveïdors, tinc identificat els meus clients, tinc identificat les persones amb les que em conec, això se li diuen el mapa d'actors, i també tinc identificat els meus clients actuals. Amb aquesta gent el que faig és innovar. El que faig és treballar un repte a partir del qual cadascú dona aquesta mirada complementària. Mentre que la innovació creuada, que també és una innovació col·laborativa, el que fa és barrejar sectors. Per exemple, us puc dir que fa uns anys vaig tenir la sort d'estar a SADE i vaig veure com el sector de les persones grans respecte al sector de la banca, quan van treballar plegats, van aconseguir que els caixers tinguessin els números més grans per donar aquesta solució, per poder incentivar precisament l'extracció de diners de les persones més grans que anaven encara en cartilla a la persona de la caixa, no? En aquest cas, això seria un exemple d'innovació creuada.
També us hem de dir que, clar, precisament per fer aquesta innovació creuada i aquesta innovació oberta, hem de tenir molt de cuidado amb el tema de com la nostra mirada, com l'apliquem. Penseu que cadascú de nosaltres tenim un talent i això també ho hem de tenir molt clar. Per nosaltres és molt important no promoure una cosa que es diu la miopia. Moltes vegades, pues, suposo que aquest dibuix és molt, molt gràfic, estem parlant de que, per exemple, com veieu al dibuix, està preguntant com pujar un arbre i li està preguntant a un peix i li està preguntant a un elefant. Això és literalment impossible perquè el repte no està ben plantejat. El que hem de fer d'alguna manera és promoure totes aquestes capacitats diferents precisament amb un repte que tothom pugui participar de manera activa sumant el seu coneixement. Per tant, totes les parts s'han de sentir escoltades, implicades, no imposar una mirada que d'alguna manera marqui exclusivament la batuta i que d'alguna manera el que està fent és dir a les persones que en el fons no poden equivocar-se ni poden fallar, o bé dir aquella frase de tu innova però no t'equivoquis. Això no ho podem fer en cap moment, perquè la innovació és precisament això, és ensaio error constant. Per tant, totes les persones poden innovar, el que cal és adequar els recursos, adequar les mirades i adequar els reptes. Fixeu-vos que per mi és un dels elements que defenso moltíssim. Hi ha un punt d'equilibri, hi ha un espai virtuós en el centre de tot el que implica la innovació sostenible, el que acabo de dir, la innovació per generar sostenibilitat, la mirada diversa i la tecnologia. Fixeu-vos, de fet, us puc dir que la tecnologia moltes vegades el que fa és aplicar o incorporar la diversitat. Per exemple, no sé, persones cegues, gràcies a la tecnologia, poden diguem, fent qualsevol altra feina, o bé els cobots també ens poden ajudar a aixecar pes, depèn de com enfoquem el cobot. I, per altra banda, la mirada diversa també ens permet, especialment quan estem parlant en clau de gènere o en clau de persones amb discapacitat o en clau d'edat o en clau de cultura, procedència, religió o tendència sexual, moltes vegades ens fa identificar nous reptes que nosaltres, si tots som exactament de la mateixa manera, tenim tots la mateixa edat i tenim tots la mateixa procedència i estudis, ens estem perdent moltes coses, que tenim aquesta miopia que us deia, no? Per tant, és molt important tenir aquesta mirada diversa i identificar justament quines són les persones que han de formar part d'aquest procés. Aquí us poso com a exemple una gràfica de McKinsey, que per mi és una referència, que és un estudi que es diu a través de la diversitat en anglès i parla de les empreses, els mercats, les parades, el que sigui, com espais vius. Estem parlant de que són com cèl·lules. Fixeu-vos que el concepte, el repte, situen al centre, a la part dreta, veureu que teniu un cercle de taronja i totes les persones d'alguna manera treballen de manera molt més àgil i de manera molt més connectada precisament cap a aquest repte compartit. Quan estem anant cap a l'esquerra, que és el que acostuma a passar habitualment, que és la jerarquia, això el que fa d'alguna manera és fer silos. Suposo que us heu sentit moltes vegades, no sé si això també us passa als mercats, passa que, no sé, que no hi ha comunicació o no hi ha treball conjunt entre una àrea i una altra i això fa que tot vagi més lent, que hi hagi confusions, que la comunicació no funcioni i que de moltes vegades l'èxit doncs, no tingui lloc precisament per aquesta falta de compenetració i de coordinació interna. Per tant, hem de pensar sempre en aquest repte elevat, de manera que tothom entengui el repte com a seu, buscant aquesta mirada complementària. Molt bé. Quins són els avantatges d'aquesta visió diversa? Doncs, el que us deia, us donaré sis raons que estic segura que compartiu tots. Primer, més eficiència. Estem parlant de mitigació de riscos i detecció d'oportunitats. És a dir, estem parlant de que precisament com tu has tingut en compte aquella mirada que no ha tingut el del costat, el risc baixa. Per tant, baixen els costos i probablement baixa, diguem, el perill que pugui haver-hi que potser no hem tingut present. També la innovació, quan es fa amb mirada diversa, és molt més rendible. Estem parlant d'estalvi per nous processos, estem parlant de productes i serveis molt més innovadors, és el que us deia de la disrupció. Estem parlant de més increment de vendes, estem parlant de connectar millor amb la nostra audiència i estem parlant fins i tot d'aquesta prescripció i aquesta escolta activa que ens dona aquella informació tan vàlida per poder-la incorporar a la nostra innovació. També estem parlant precisament d'aquesta comunió, d'aquesta connexió directa amb l'entorn que permet generar espais molt més vius. Estem parlant del mercat com un àgora, no? Deia jo en el Congrés. I és que realment estem parlant de que és algo porós. No estem parlant exclusivament d'un element tancat. Estem parlant de sortir fora i entrar. Estem parlant de la relació que podem tenir amb la xarxa comercial, amb tots els paradistes, la coordinació entre l'associació, la gerència versus les parades, aquesta connexió amb l'administració pública, amb els tècnics o directors o gerents de desenvolupament local dels propis municipis i fins i tot aquesta mirada una mica més amunt en clau de Generalitat de Catalunya com a clau de consorci. També
comentar-vos que precisament aquesta innovació diversa el que està fent és fomentar la igualtat d'oportunitats a tots els nivells. És a dir, estem fent que les persones puguin tenir una feina digna, estem posant en valor la diversitat i estem fins i tot posant la diversitat al centre com un element identitari del propi mercat. Sabeu que els mercats no solament és l'estructura en si, sinó també és la manera de fer. Això no ho vull repetir perquè ja ho vam parlar en el quadern número 1. Però penseu que els mercats ens identifiquen moltíssim amb aquesta cultura diferenciada del servei, de la qualitat, de l'exquisitesa, de fins i tot poder-li dir a les persones pel seu nom. Per tant, el fet que aquesta persona també sigui o gran o sigui una nova persona emprenedora que està agafant un nou negoci que ha estat precisament d'una persona que tenia abans una parada, o tot el que està passant ara amb el tema de poder assignar les parades amb un temps més curt, ja que no siguin 50 anys, sinó molt més curt, està fent que aquesta visió diversa i aquesta divisió, diguem, disruptiva dels mercats pugui ser una oportunitat per connectar millor amb la nostra audiència. Estem parlant, que això ho comentava amb una de les persones que ara mateix m'està escoltant, de que els mercats han de ser espais, permeteu-me l'expressió, molt atractius. Espais com ha passat amb altres àrees, com ha passat amb altres diguem, segments, com per exemple la cuina o els restaurants. Hem de fer que això sigui atractiu no solament per les persones que emprenen o per les persones que estan liderant una parada com a emprenedors o com a empresaris, que això està més que demostrat, sinó atractiu per les persones que venen a comprar el mercat com un element, com un espai d'experimentació, un espai on passen coses, un espai on es ve fins i tot a disfrutar en el moment de la compra. No solament comprant, sinó fer moltes més coses. Per tant, estem connectant amb nous perfils de persones consumidores que encara no van al mercat, tal com es deia en el quadern 1, estem parlant de diferents tipologies de buyer persona, com persones que estan treballant per la tarda i que necessiten horaris més dilatats, com a persones que encara no tenen prou diners però que acabaran sent consumidors potencials, o persones que estan comprant a cadenes d'hipermercats, per exemple. I finalment, comentar-vos que precisament la tecnologia, com us deia, està afavorint aquesta incorporació a la diversitat, perquè la tecnologia el que està fent és fomentar la inclusió. Està fomentant que totes les persones no solament estiguin allà, sinó que participin activament d'aquest procés de canvi. Molt. Fixeu-vos aquesta gràfica de mercats municipals. En aquest cas, comentar-vos que el mercat és, com el que us deia, és la cèl·lula que us comentava i on aquest coneixement dintre i fora està sortint permanentment. Estem parlant de que ara mateix, segons el que m'ha arribat, el diàleg amb l'entorn està costant molt, existeix molt silo, molt nicho, no? I també existeixen molts biaixos i la dinamització del comerç costa. Però, com us deia, tot ho tenim a tocar. És a dir, estem parlant d'elements que estan tots presents en territori molt, molt concentrat. I estem parlant de la gran oportunitat que tenen els mercats com a dinamitzadors dels eixos comercials. I com a core, com a element que sigui, diguem, disruptiu identitari del propi municipi o del propi barri. Per tant, estem parlant precisament de fer aquest canvi a través d'aquest procés innovador. I passaríem una mica cap a aquest element molt més viu, molt més disruptiu, que aporta molta més informació, com us deia al principi. Fixeu-vos aquí, en connexió amb el que acabo de citar, una de les dels titulars que va sortir del Congrés de Mercats Municipals és que una de les grans dels elements que eren reptes era la transformació digital i el relleu generacional. I una altra vegada més, fixeu-vos que això té una gran connexió precisament amb aquesta innovació, aquesta visió innovadora que us estic dient. Com us deia, per tant, estem parlant d'incorporar quatre variables. L'estratègia d'innovació, si no tenim estratègia, si no tenim clar el per què i per què volem innovar, no farem res. Donarem voltes i gastarem energies. Estem parlant d'incorporar els processos correctes. I aquests processos també s'aniran polint a mesura que anem testant. Estem parlant d'incorporar la tecnologia, que en algun de més o menys, amb més o menys nivell sempre ja estarà present. I sobretot estem parlant d'incorporar les persones amb aquesta visió diversa per promoure aquesta innovació tecnològica. Perquè què passa? Que moltes vegades, quan es parla de transformació digital, aquí ja entro en un altre concepte, la transformació digital està tenint moltes dificultats, no solament en el món dels mercats, sinó a qualsevol empresa a Espanya. Es pot dir ara mateix, segons els estudis més recents, com el de Vodafone, que solament el 46% de les empreses estan madures a nivell digital. És a dir, han completat el seu procés de transformació digital. És molt difícil si no es treballa amb aquesta innovació oberta, amb aquesta visió col·laborativa i amb aquesta orientació a l'acció, precisament per incorporar la tecnologia. Com us deia, la tecnologia no és ni bona ni dolenta. El que hem de fer és incorporar-la a favor d'alguna cosa, xutar-la, no? Com dic jo. I, per tant, estem parlant de tres elements que hem de tenir presents i que ara us explico molt breument. La primera,
Quan vosaltres volem fer innovació tecnològica o transformació digital, com li voleu dir, estem parlant de, primer, una revisió del nostre model de negoci. Com incorporem aquesta tecnologia? El per a què innovem implica també el per a què utilitzarem la tecnologia. Per tant, hem de veure si la tecnologia realment ens està ajudant o no, o no s'està portant absolutament res per incorporar aquesta nova visió innovadora. Però també estem parlant, una vegada que tenim clar que sí, que la tecnologia és important, de com incorporarem aquests processos i de canvis dins del mercat. Estem parlant de com millorarem el servei, de com incorporarem l'eficiència, de com promourem les compres i de com explicarem que les compres van diferents, de com farem els estocs, de com els coordinarem entre agents de la nostra cadena de valor, proveïdors, com contractarem i també com farem aquesta comunicació interna. Tot això, també penseu que si anem, estem parlant del mercat com a centre, com us deia, ara acabo de baixar. Fixeu-vos que això, en funció de la tipologia de processos, triarem les eines que toquin. Hi ha eines com, per exemple, la venda online és un element que molt probablement tots vosaltres teniu molt present. Però no tothom aplicarà la base de dades o el Big Data. O no tothom incorporarà la intel·ligència artificial perquè no li fa falta. O hi haurà persones que necessitaran la robòtica pels seus productes perquè tenen una gran mobilitat i necessiten molts recursos. O aquelles persones que puguin desenvolupar un servei de transport urbà segurament també implicarà tècniques de logística i de packaging diferents. Per tant, tot això té molt a veure amb aquesta reflexió prèvia. Fixeu-vos que si anem al mercat com a centre, però ens anem cap a l'esquerra, que seria la nostra cadena de valor vinculada a proveïdors, estaríem parlant de promoure, com us deia al principi, el quilòmetre zero, el transport sostenible, els productes de qualitat de proximitat i també poder facilitar amb els nostres proveïdors el seguiment de comandes. Tot això està fent que el nostre servei sigui molt més eficient i ja quan anem cap al go-to-market, que és la part dreta, estem parlant d'oferir un servei molt més acurat, de molta més escolta activa, de poder fomentar fins i tot aquesta recollida de comanda a mida de mil maneres, a través del WhatsApp, a través d'aquestes guixetes que us deia que, per exemple, s'estan començant a col·locar als mercats, o bé fins i tot promoure aquest transport no, a porta de manera sostenible en bicicletes. Hi ha milers de fórmules i tot això és innovació, repeteixo, no tota l'estona estem parlant de tecnologia punta. També estem parlant fins i tot d'ampliar aquests horaris, d'acord? Per tant, jo crec que això està bastant clar i crec que aquest quadre us serà de molta utilitat. Molt bé, hem parlat de procés, però què passa amb les capacitats de la gent? Com us deia, les persones han de tenir dues coses, capacitats soft, les toves, i les capacitats digitals per fer tot això. Si a tu et donen una eina o et donen una aplicació i no saps fer-la servir, no ens servirà de res. Per tant, és molt important que tinguem aquestes capacitats prèviament desenvolupades. I per tant, també és important identificar aquestes capacitats precisament en línia amb la nostra estratègia d'innovació. I aquí connecto amb tot el tema que crec que és una gran oportunitat per mercats i que ja s'està fent, és el tema de l'economia circular. L'economia circular, suposo que no us sona xinès, forma part del que és l'estratègia de sostenibilitat, és el rovell de l'ou de l'estratègia de sostenibilitat dels mercats, no solament exclusivament com un tema mediambiental, sinó també com un tema d'impacte social. Us recordo que això ho teniu en el quadern número 1, que precisament això implica com pensem el nostre packaging, com fins i tot definim el nostre producte, com el fabriquem o d'on l'obtenim, com distribuïm, com comuniquem amb el nostre consumidor perquè faci aquest canvi, com reciclem o com incorporem aquest element de reutilització i, finalment, l'utilització de materials que abans eren un rebuig i que ara són nous productes o serveis, no? Que estem parlant de subproductes. I també estem parlant de que la innovació sostenible també ha d'aplicar els ODS. Això suposo que ho teniu clar. Per exemple, quines dimensions es poden incorporar a nivell de sostenibilitat social i econòmica si incorporen la innovació? Doncs incorporar nous perfils d'emprenedoria i models de negoci innovadors, el gourmet, el mode especialitzat. Sabeu que existeixen algunes propostes de mercats que estan combinant sense perdre l'origen, subratllo, el tema de la proposta de poder tastar in situ els propis productes i que això també genera i fomenta la compra. Estem parlant també de propostes innovadores de persones que teòricament fins ara es podien considerar com a discapacitat. Ara estem parlant d'altres capacitats. Això, la tecnologia o la innovació no ha d'impedir en absolut que les persones amb algun tipus de discapacitat física o psíquica puguin fer una feina impecable, com la que podem fer d'altres coses. De fet, tenen moltes més altres capacitats que nosaltres no tenim. També estem parlant de poder fidelitzar perfils que moltes vegades no han estat prou escoltats, com les dones, les persones grans, els joves que encara no tenen prou nivell adquisitiu, per poder d'alguna manera apropar-los al propi mercat i també poder implicar
a les persones en campanyes i iniciatives amb alt impacte social. Per exemple, amb causes que tinguin a veure amb la proximitat del territori, amb causes socials, que d'alguna manera ens identifiquen molt, molt fàcilment. Aquí us vull donar dos exemples. No posaré més que res per un tema també de tempo. No us posaré el vídeo, però bueno, el teniu aquí disponible. Us explico una miqueta de què va. Que aquí ja entro una mica en matèria de Catalunya. Com sabeu, ara mateix s'acaba de portar a terme la tercera edició de Mercats Sostenibles, on ha participat el Mercat de Badia, el Prat de Llobregat i Sant Joan Despí. Això és a la Diputació de Barcelona. En aquest cas, l'experiència del Prat el que ha fet ha sigut apostar per un vertical, que és la reducció dels plàstics d'un sol ús. És a dir, el seu repte ha sigut disminuir el plàstic al mercat i també promoure que les persones que vinguin a comprar facin també aquesta transició cap al zero plàstic. I el que ha fet ha sigut incorporar justament a les escoles en aquest procés. Per què? Perquè s'ha vist clarament que les escoles també les apropen al mercat i també poden ser uns grans agents de sensibilització a la vegada que aprenen sobre la marxa. Per tant, fixeu-vos com des de l'Ajuntament i des de la Diputació s'ha connectat aquest repte del mercat, incorporant la perspectiva de les noves generacions, incorporant la perspectiva de les persones consumidores que veuen a través dels nens les seves noves capacitats i també promovent amb un element, un producte, que en aquest cas ha sigut no? Bueno, unes bosses que es donaven, que eren bosses, diguem, reutilitzables de roba, per poder generar aquest canvi de l'experiència de consum i aquest canvi cap a la sostenibilitat. Un altre exemple, precisament d'aquesta innovació sostenible, tecnològica, que us deia, tota l'estona estic girant sobre el mateix perquè veieu que tot això és totalment aplicable, és lo que aquesta notícia és d'aquesta setmana. La plaça del Mercat d'Olot disposarà de taquilles per al lliurament i recollida de les comandes. Se'n podrà fer ús cada dia de la setmana i comptaran amb sistemes de control de temperatura i refrigeració. L'acció respon a la voluntat de la plaça del Mercat d'apostar per la digitalització, la millora del servei, la personalització i la sostenibilitat. Com veieu, tot això no m'ho invento. Estem parlant de què és el camí, sense dubte, i què és la tendència. I, per tant, quan més aviat ho fem, més impacte i més connexió amb la nostra audiència tindrem. Un altre exemple, per exemple, és la part dreta, els tallers de mercat que es van fer al mercat de Vilafranca. En aquest cas, es va fer un tast en el qual es feien còctels saludables i es feien, per exemple, fins i tot experiències de cuina de productes saludables i senzills de fer. I tot des del mercat, és a dir, òbviament els productes són del propi mercat i el que fa és aquesta experiència, diguem, lúdica per poder apropar les persones cap al mercat perquè es vegi aquesta dinamització i aquesta energia, no? Que en aquest cas com a mobilitzadors del propi municipi. Us dono més experiències o més exemples. En aquest cas no estem parlant exclusivament de mercats, però perquè veieu una mica l'aplicació. La ciutat de Reus, per exemple, perquè veieu aquesta innovació oberta i innovació creuada que us deia, ha posat en marxa un bus a demanda. Òbviament això ho ha fet a l'àrea de medi ambient, naturalment, i l'àrea de mobilitat. Però per què? Perquè tot això té a veure amb la incorporació de la zona de baixes emissions al centre de Reus. Però què ha passat? Aquest bus a demanda passa a prop del mercat. Per tant, les persones a través d'una app poden cridar, entre cometes, a l'autobús perquè puguin recollir i d'aquesta manera no hagin d'anar amb el seu cotxe particular. Com veieu, és una experiència diguem, de col·laboració i és una experiència d'innovació col·laborativa que el que fa és implicar el mercat justament en el canvi, en la transició cap a la mobilitat sostenible. Per exemple, els calçots de Valls, que moltes vegades vosaltres els tindreu a les vostres parades, incorporen el braille. És a dir, això fa que una persona que ha de cuinar no vol dir que pot estar cega. Senzillament llegeix a través del braille quines són les condicions d'aquests calçots i pot incorporar-los perfectament a la seva dieta. Cap problema. I això també és un element que està diferenciant i que està també associant-se a la qualitat del servei de la marca Calçot de Vall, que hi ha Calçot de Valls, que hi ha per defecte, és una marca amb una altíssima confiança. Les galetes del Rosal, sense anar més lluny, que això forma part d'una associació que es diu ALBA, que està a Tàrrega. Les galetes de Rosal em consta que es venen a diferents mercats municipals de Catalunya. De fet, per exemple, sense anar més lluny, al Mercat de Sants la vaig veure la setmana passada. Què són aquestes galetes? Aquestes galetes el que estan és promovent un model diferent de consum al consumidor final. El que està dient és que aquestes galetes, que són d'una qualitat excepcional, aquestes galetes estan fetes per persones que teòricament tenen discapacitat física i psíquica. Però el que fan aquestes galetes, que estan boníssimes, precisament, és precisament identificar
la diversitat com un element de tractor i un element de connexió amb el nostre entorn. Si tu compres galetes d'aquest tipus, a part de que són galetes amb totes les garanties i tota la qualitat, són galetes que estan generant un impacte social molt positiu en clau de proximitat i en clau territorial. I estan fent que les persones amb discapacitat tinguin una feina digna. Per tant, fixeu-vos com aquí, una altra vegada més, tenim connexió amb els ODS. I estem parlant d'innovació sostenible, estem parlant d'innovació social i estem parlant de connexió entre sostenibilitat i innovació. Però aquí no hi ha tecnologia, és el que us deia, depèn una mica de cada cas. Suposo que molts de vosaltres coneixeu la marca És Imperfect. És una marca de mermelades que també em consta que es ven en diferents mercats municipals, ja que aquesta marca és originària d'una fundació que es diu Espigoladors. Espigoladors el que fa és promoure, gràcies a aquesta connexió i aquesta innovació col·laborativa, la implicació dels pagesos de proximitat per a una cosa que es diu espigolar, que era antigament quan una persona havia recollit la seva collita, li demanaven permís a les famílies més vulnerables per tornar a passar per on ell havia passat per recollir allò que no interessava. Les patates trencades, aquells elements que són de mesures massa petites o que eren lletjos. Què ha fet Espigoladors en aquest cas? Ha recuperat aquest concepte precisament per generar un canvi d'hàbits de consum cap a les persones com nosaltres, perquè tothom identifiquem el fet de que no coincideixi amb un calibre determinat no vol dir que no estigui bo, no sigui saludable i no sigui perfectament apte pel consum. Llavors, Espigoladors el que fa és promoure espigolaments, fa espigolades. Precisament amb la implicació dels pagesos, una part del producte el deriva a les famílies vulnerables en associació i en col·laboració amb entitats socials com Càritas o Creu Roja. És producte fresc, per tant, imagineu-vos aquí el puix. Està implicant en aquesta recollida persones d'empresa, a persones vulnerables o amb vulnerabilitat de, precisament d'aquestes entitats i a persones ciutadanes normals que s'apunten a una pàgina web precisament per ajudar a recollir aquest material, aquest producte agrari. I una part se la queden per fer mermelades. Òbviament, si tu compres mermelada d'Espigoladors, no serà la mermelada més barata del mercat, però ha creat un oceà blau. El que ha fet ha sigut dir, sí, la meva mermelada no és la més barata del mercat, però mira tot el valor que t'ofereixo al marc de la meva mermelada. I la teva sensibilitat al preu vol dir que no és 10 vegades més cara que la resta, és una mica més cara que la resta. I és precisament perquè jo li dono valor a la mermelada. A més, aquesta mermelada és molt bona, és una mermelada totalment sostenible, és una mermelada totalment feta amb unes condicions de qualitat espectaculars i a sobre té una història darrere absolutament meravellosa. Com veieu, què passa? Una persona que coneix espigoladors i això ho veu al mercat diu, aquesta prada és diferent. A la part de la dreta, que no, ara no es veu perquè crec que està tapat per les persones que esteu ara mateix a la sala, però està l'espai Eco de Barberà del Vallès. L'espai Eco és un exemple de com està incorporant la visió innovadora, sostenible i digital a la vegada en una parada del mercat. Estem parlant de que aquest espai el que fa és promoure productes saludables, productes ecològics, productes bons per la salut, però a la vegada incorpora la digitalització d'una manera, pots comprar per internet, té una web diguem, molt ben treballada, fins i tot està present a xarxes socials i també està promovent un canvi d'hàbits de consum. A més, em consta que les propietàries són persones molt actives en el món del mercat. Per tant, com veieu, té molt a veure amb el per què i per a què innovem. Torno al principi. El fet d'aquest tipus d'innovació el que fa és posicionar no solament la parada, sinó el propi mercat de Barberà cap a altres persones que inicialment no farien aquest tipus de consum. Bueno, com veieu, hi ha molta tela de tallar, així que ara fem un petit descans i parlarem de metodologies innovadores. Tot això molt bé, m'has convençut, vull fer-ho, però per on començo? Doncs vaig explicar-vos una miqueta precisament això. Com us he dit al principi, la innovació teòricament és un cercle, que és del tot fals. I que la innovació en realitat és així. És com un cubo de Rubik. Vale? Has d'anar encaixant-la, has d'anar enrere, has d'anar endavant. Vale? Això se li diu pivotar la innovació, ara us ho explicaré. I, per tant, és un procés que implica molt ordre, implica molt, diguem, molta organització interna. Molt bé. Doncs, dit això, que per identificar aquesta innovació, que a més és un gran repte, què hem de fer? Doncs, primer de tot, identificar una cosa que es diu el mapa d'actors. I jo m'he permès, sempre, si espero que us sembli bé, pensar en quin seria el mapa d'actors tipus d'un mercat municipal. Segurament aquí falten coses perquè vosaltres això ho heu d'anar aterrant. Però estaríem parlant de com nosaltres incorporem aquesta visió innovadora, col·laborativa, diversa i sostenible per generar aquesta transformació i generar aquest canvi
des del mercat municipal com un element viu incorporat al territori. Fixeu-vos que el mercat municipal està al rovell de l'ou. Estem parlant de que el mercat municipal és l'actor, va de dintre cap enfora, que és el que us deia en la gràfica anterior que veieu, que recordareu que tenia com fletxes. I estem parlant de que el propi mercat municipal no és una única, diguem, no és un únic espai. Estem parlant de molts espais petits que estan units en el marc del propi mercat, que acostumen a gestionat a través d'una associació o una gerència. Per tant, les P's són les parades, unes quantes, perquè veieu, fins i tot pot haver-hi P's més grans, P's més petites, perquè totes han de treballar de manera connectada amb un repte que tothom s'identifiqui i que tothom, entre cometes, compri i d'alguna manera vulgui aportar valor en el marc d'aquesta innovació. Quan tenim clar que el mercat municipal és un ente que ha d'estar coordinat i que, per tant, aquesta comunicació i aquest treball en xarxa és molt important, hem d'identificar el segon nivell del mapa d'actors. Estem parlant amb qui ens relacionem immediatament després fora del mercat. Estem parlant, òbviament, dels nostres clients. Aquí, per no posar tanta cosa, òbviament hem de diferenciar. No, no és el mateix un client actual, una dona de 50 anys amb tres fills que va comprar pel matí, que té un tiquet mig estable, respecte a un client potencial que encara no ha vingut a comprar al mercat, com una persona que va a un hipermercat i que va a buscar els seus productes a les 7 de la tarda, però que té una gran sensibilitat sostenible. Estem parlant, per tant, de diferents clients potencials, però bueno, he posat clients perquè entengueu, eh? També, òbviament, he parlat de l'administració més local possible, la que teniu al territori, la que teniu al barri. I aquí estaríem parlant sobretot d'ajuntaments i de consells comarcals. I també estaríem parlant de proveïdors directes. Directes, és a dir, quin és el vostre transportista, en quina energia treballeu, on compreu els vostres productes i, per altra banda, incorporeu i com subministreu el vostre packaging. És a dir, tot això, vosaltres heu de tirar el carro tant endavant com endarrere, des del centre. És exactament el que us deia abans amb el tema de la piràmide que hem vist de la transformació digital. Hem de repensar i hem de veure com fem aquest procés perquè tota la nostra cadena de valor, que són els proveïdors, els clients i els consumidors finals, puguem sumar a la vegada des d'un repte compartit. Fixeu-vos que ja en un tercer nivell estaríem parlant ja de la ciutadania que a priori no és target del mercat, estaríem parlant dels eixos comercials dels municipis i dels barris, perquè penseu en la proximitat i penseu en els objectius compartits que podem tenir. Estem parlant de les escoles i entitats socials i cíviques, com em sembla que us he dit abans del Prat, i estem parlant també dels mitjans de comunicació com elements que us poden fer ressò. Però també podem parlar dels mitjans de transport, del mercat no sedentari, que moltes vegades està justament al costat del mercat sedentari i també, òbviament, del Consorci, en aquest cas de Mercats Municipals de Catalunya, i de les diputacions. És a dir, no repetim la roda, sobretot coordinem-nos entre nosaltres i sobretot focalitzem-nos a una acció concreta i assolible. Tot això, d'alguna manera, és el que veieu que és constant. En la roda més externa estaríem parlant fins i tot dels clústers alimentaris. Hi ha clústers d'alimentació, hi ha clústers de tecnologia i alimentació, hi ha molta cosa. Estem parlant de com podem sumar o com podem identificar altres superfícies de venda que potser no són el nostre públic. Em consta, per exemple, que hi ha alguns mercats que estan incorporant supermercats dintre del propi mercat, però, òbviament, ha de ser d'una manera controlada. Estem parlant també dels operadors i empreses de transport públic i estem parlant també d'aquesta relació en xarxa amb altres mercats d'altres municipis o d'altres barris de proximitat. Com veieu, hi ha una gran diferència entre això que us he posat aquí, que això se li diu ecosistema, ¿vale? És com això, eh? Imagineu-vos la Terra no? I els satèl·lits que estan girant al voltant, i després estan els clústers, que són d'alguna manera persones que s'identifiquen amb una manera concreta i amb un objectiu concret en vertical. Estaríem parlant, per exemple, el clúster d'alimentació, el clúster de l'automòbil, el clúster de la logística. ¿Vale? Estem parlant de gent que el que fa és especialitzada d'una manera molt concreta, fa verticals, mentre que nosaltres estem parlant de com incorporem aquesta perspectiva de gent molt diversa, que això és un plus, precisament per generar aquesta transformació. És tan important la perspectiva dels clústers com la perspectiva dels ecosistemes. És a dir, una cosa no exclou l'altra, tot al contrari. Però sí que és veritat que el paper dels mercats no està en els clústers, sinó en generar un bon ecosistema d'innovació territorial en clau comercial i local. Vale? Per tant, jo crec que això, espero que es mantengui, si no en parlem al final. Molt bé, doncs dit això, ara que ja tenim identificats el mapa d'actors, com funciona el procés d'innovació? Doncs imagineu-vos, és com una cosa que se li diu el funnel. Vale? Imagineu-vos un gran embut, comença moltes coses, o no? Moltes idees, que cada vegada hi ha com talls que van caient-se les idees pel camí, i al final acaba en la comercialització i la implementació, que són les dues idees finals. Tot això es fa en diferents metodologies que ara us explicaré, però
com us deia, no patiu, perquè per això és tan important anar en conjunt, fer innovació, i sobretot el grau d'aprenentatge que genera a través d'aquest procés és absolutament espectacular. De fet, quan una persona comença a fer innovació i comença a incorporar aquestes metodologies innovadores, ja no para mai. Li canvien radicalment les ulleres i la mirada. Molt bé. Això, les persones que em coneixeu sabeu que ho repeteixo fins a la sacietat. Sempre hem de definir un repte, hem de fer un pla de treball, ens hem de focalitzar en una mesura en clau smart. Smart en anglès vol dir intel·ligent. Nosaltres també som intel·ligents, però vol dir que som específics, que som mesurables, que fem les coses de manera assolible, que som realistes i que, sobretot, tot això va limitat en el temps. Si el repte no està definit d'aquesta manera, en realitat és un repte que petarà. O bé perquè no està ben limitat en el temps i no complirem l'objectiu, això ens desmotivarà, o bé perquè no és prou específic, no podem dir erradicar el plàstic del mercat tot, és impossible, ja s'ha de fer a fases. I també, per altra banda, hem de ser assolibles, hem de tenir en compte quins són els nostres recursos, quins són els nostres coneixements i també quina és la nostra dedicació que es necessitarà per fer, per posar en marxa aquest repte. Molt bé. Dit això, penseu també que ara entraríem en les metodologies d'innovació, com us deia pròpiament dites. I ara us parlaré de tres metodologies clau. Alguna us sonarà més que altra. I a més, jo a sobre us les connecto perquè veieu per què serveix cada una. Aquesta gràfica a mi m'encanta. És una gràfica que connecta les tres metodologies més importants, que és el Design Thinking, el Lean i l'AI. Vale? Us explico una miqueta i després ara entrarem en detall de com funciona cada cosa. El Design Thinking el que fa és ideal per poder enfocar-nos a la empatia del usuari. És a dir, escoltar activament a les persones per veure quines necessitats no cobertes tenen i a partir d'aquí generar una solució no creada abans. Henry Ford amb el cotxe, ¿vale? En la democratització del cotxe i el Forte. És esto, d'acord? Llavors, primer, el que hem de fer, que ara ho veureu, us explicarem una gràfica que fins i tot us servirà per fer com a xuleta, us servirà per poder-la aplicar als vostres mercats. Primer, consta de cinc fases. La primera és la empatia, és identificar la necessitat. Després, hem de fer aquesta observació i hem de prioritzar el que realment té més impacte del que té menys impacte. A partir d'aquí, es genera una cosa que es diu el brainstorming, és a dir, la pluja d'idees. No passa res, idees boges, cap problema, però estem parlant d'aquesta visió diversa que hem incorporat en el marc del mapa d'actors i a partir d'aquí, uns pensarem d'una manera i uns pensarem per una altra. Hi haurà gent molt creativa, hi haurà gent molt pragmàtica, hi haurà gent que pensarà, cuidado amb això, hi haurà gent que el que farà serà posar molt ordre, hi haurà gent que liderarà. Totes les mirades són vàlides si estan ben coordinades. D'acord? Per tant, la innovació, com us deia, ha de fer-se d'aquesta manera grupal. Després, una vegada que ja tinguem clares les idees, seleccionarem, en funció d'aquesta necessitat que veiem que és una alta prioritat, quin seria el pla de treball. I aquí ja ens arremanguem i comencem a veure quin rol tenim cadascú, quin cronograma fem, quins recursos necessitem. A partir d'aquí, quins són els passos a seguir? 1, 2, 3, 4. I a partir d'aquí, què és el que volem aconseguir, quin objectiu. I després fem una cosa que es diu el test. Què passa? En les fases 4 i 5, quan fem el pla de treball i fem el test, entrem en la... En una, o sigui, el que fem és combinar amb una altra metodologia, que és el AI i el Lean. Us explico. El Lean UX, Linux, ve sobretot de l'experiència. I l'AI se focalitza a producte. El Linux i l'AI el que fan és orientar-se a petites correccions que permetin testar una cosa que es diu un producte que sigui no suficientment bo com per poder-lo escalar. Això se li diu mínim producte viable, MPV. Tot això ho explicaré ara en calma, d'acord? Llavors, fixeu-vos com aquesta roda està fent que la part vermella, que és el design thinking, connecta en les fases 4 i 5 precisament amb el pla de treball i amb la hipòtesi per fer el test, amb aquest agile que és experiència per una banda i producte per una altra, que estaríem parlant, el blau seria el producte i el groc seria l'experiència, veieu? Llavors, a partir d'aquí fem correccions, fem una cosa que es diu pivotar la innovació i té molt a veure amb el que us deia abans del funnel. Exemple, imagineu-vos que vosaltres dieu, vaig a fer, no sé, m'invento, vaig eliminar el packaging de la meva parada de mercat. Literalment, a partir d'ara solament venen al granel i no faig cap mena de... ja no dono ni bosses. No, o sigui, no és que me les paguin, és que ja no les dono. Depèn com, això pot funcionar molt bé o veuràs alguns clients que et diran, doncs et deixo de comprar. Llavors diràs, ostres, m'he equivocat. El que he de fer és donar una bossa que pugui ser reciclable. Veieu? Aquest seria l'agile. Veieu una mica el producte i veieu una mica el sentiment?
Llavors, a partir d'aquí, quan veieu que tot això està suficientment testat, que és el que està passant ara, per exemple, amb les carmanyoles en alguns dels mercats municipals de Catalunya, quan tot això ja està testat, s'han fet les correccions que toquen i s'han fet, d'alguna manera, la validació d'aquest nou producte o servei, això ja s'escala. I és quan ja es pot passar a tot arreu. És quan ja es fa generalitzat. És quan s'incorpora a la nostra cartera. Molt bé. Fixeu-vos que ara us explico el design thinking. ¿Vale? O sigui, imagineu-vos tot això que us acabo d'explicar, que us he connectat. Ara vaig a fases. El design thinking, fixeu-vos. Seria el que us deia de les cinc fases. ¿Vale? L'empatia, la definició de coneixement compartit i veure exactament quina és la priorització, la ideació, que és el brainstorming o la pluja d'idees, el prototipat i el test. Què és el que correspon a cada fase? Fixeu-vos, primer, una necessitat no coberta. Encara no estem parlant d'un repte, estem parlant d'una necessitat no coberta, encara no l'hem definit. És a dir, per exemple, veiem, m'ho invento, que les generacions joves tenen un baix nivell adquisitiu o tenen moltes dificultats per venir al mercat perquè consideren els productes de mercat cars. Molt bé, doncs en aquest cas anem a veure aquesta necessitat no coberta, que és que volem que vinguin als mercats, però també volem que els joves puguin menjar de manera saludable, com els podem atraure? Llavors, fixeu-vos, perquè una cosa que és la necessitat és que no tenen diners o que no tenen prou nivell adquisitiu per venir al mercat municipal, i estem definint un repte que és com atraure els joves al mercat municipal. Veieu? Aquesta és la diferència. Per tant, d'alguna manera, el que estem fent és integrar aquesta necessitat en un repte que d'alguna manera sigui vàlid per totes les persones que formen part d'aquest procés de canvi d'innovació col·laborativa. A partir d'aquí, una vegada que tenim identificats el mapa d'actors, tots pensem de la mateixa, amb el mateix repte de com els joves poden apropar-se als mercats municipals amb una perspectiva complementària diferent. Vale? Per tant, a partir d'aquí, comencem a treballar. Molt bé. Comencem a caure les idees, comencem a dir, mira, hi ha coses que són més importants, coses que són menys importants, per exemple, productes bàsics, la cistella que siguin saludables. Això seria una altra priorització pels joves, perquè, per exemple, els productes Moviment o Gourmet, els joves ara mateix això no tenen alguna prioritat. I el que més importa és que els joves mengin saludable. Per tant, ja estaríem prioritzant aquesta necessitat. Estem parlant de la materialitat, que es diu en sostenibilitat. És important per mi, és important per tothom. Per tant, no és que jo ho digui, és que tothom tenim aquest punt de connexió. Per tant, és prioritari, és material. A partir d'aquí, entrem en la fase 3, que és la d'ideació. I és com us deia, que és quan comencem a fer brainstorming. Hem de pensar també com impactarà els ODS i, sobretot, d'aquelles mesures que puguem començar a implementar, que després ja farem el pla de treball, siguin, sobretot, transversals, vale? Que connectin al màxim d'objectius possibles. És a dir, per exemple, una mesura de mobilitat, ho invento, el bus de Reus que passa pel mercat, no solament està afavorint la mobilitat sostenible, sinó que està fent que les persones grans puguin tenir un recurs per poder menjar de manera saludable. Per tant, estem apropant els mercats a les persones grans. Veieu la connexió? Sobretot aquesta mirada transversal, eh? Això moltes vegades es dona precisament perquè hi ha aquestes mirades complementàries que us deia. A partir d'aquí, la fase 4 entra el pla de treball. Doncs és un pla de treball a l'ús, és un roadmap o un full de ruta, com li vulgueu dir, i aquí el que us deia sempre, smart, smart, smart. Per tant, estaríem parlant d'accions i actuacions associades que s'han d'anar testant a mesura que se'n van implementant. Sobretot quan ja tinguem aquell procés o servei o producte molt més maquetat, és el moment de fer el test que us deia abans, per identificar aquest mínim producte validat o, en aquest cas, un mínim producte que sigui escalable a la resta de tot el mercat o a la resta de mercats. Molt bé. Fixeu-vos, ara entro en Agile, que era la que us deia que era blava i està molt enfocada a producte. Agile es basa en sis característiques. La millora contínua, la transparència, el feedback constant de l'equip intern i de la cadena de valor, és multidisciplinar, és a dir, és allò de el que dèiem, jo soc creativa, jo soc d'acció, jo soc la que lidero i tiro del carro, jo soc la que convenço a la gent, cadascú tenim un talent, ¿vale? És simple, el que dèiem, el mínim producte, i sobretot anem a buscar, no esperem a que tot estigui perfecte per posar-ho en marxa, que hem de fer és testar, ¿vale? I a partir d'aquí és molt eficient. Això què fa? Què fa és generar poca despesa o una despesa molt mitigada i, per tant, redueix els riscos. I aquest model, perquè us feu una idea, es va començar a incorporar fa als anys 90 a Toyota, la firma japonesa d'automoció. Vale? Llavors, el que fa és fer aquestes petites correccions que generen grans impactes i generen grans estalvis. Vaig una mica enrere perquè veieu el que vull dir. Estem parlant d'aquesta d'aquí, la groga, vale? I la blava, que és l'agile. El que us deia, la blava és l'agile. Molt bé. Molt bé, com us deia.
La metodologia Agile es basa en petits canvis, alta eficiència i costos molt controlats. Hi ha, perquè ho sonin, hi ha tres grans diguem, tipologies d'Agile. Està la cascada en programació, que això és internet, tant no aplica. Està l'Scrum, que suposo que això us sonarà, de com funciona la metodologia Scrum. Ah, la metodologia Scrum està dintre del paraigua de l'Agile. I també està el Kanban. El Kanban està més associat a altres coses. Per tant, jo em centro sobretot en l'Scrum, que és la més aplicable a serveis i a comerç de proximitat. Fixeu-vos el que us deia, que això venia de l'aplicació del sector automòbil. Com aplicar aquesta tècnica als mercats? Pues, el que us deia, estaríem parlant de petits canvis, molt seguiment, moltes correccions, tests i d'alguna manera que permeti fer noves correccions per generar un test i al final escalar. Per exemple, això ho podem fer, que és el que ja està passant amb els jocs, el transport sostenible, el tema de les carmanyoles que estan passant als mercats, amb el tema d'incorporar la venda a l'engròs de manera gradual, movimento, als espais que fins ara tenien packaging de plàstic, el tema de la introducció de les bosses biodegradables, a crear o incorporar o impulsar nous productes sostenibles que, no sé, per exemple, sabeu que nosaltres aquí a Occident, especialment al Primer Món, estem fent consum de 50 tipologies de producte alimentari, però hi ha molts més productes alimentaris que no estem fent ús i que no implica tanta escassesa a nivell d'aliments. Per exemple, hi ha moltes tipologies de cereal que són similars a l'arròs que ni coneixem. Doncs això, potser hem de començar a incorporar aquest tipus de fórmules alimentàries. També estem parlant de l'experiència pilot de les guixetes refrigerades. Veieu? És una experiència pilot, és agile. Estem parlant de la implicació de les escoles en aquest canvi d'hàbits de consum. Estem parlant de l'ampliació dels canvis d'horari. Fins i tot, com us deia, el Mercat de Vallhermoso està obert, el de Madrid, 24 hores, 7 dies a la setmana. No és el vostre cas, eh? Però perquè veieu per què? Perquè, òbviament, han considerat que poden fer amb un tema de gestió de torns, es pot fer aquest tipus de fórmules. Per què? Perquè veien que realment era viable i era molt valorat per al consumidor final. Com us deia, la tipologia de metodologia Agile Scrum és la més utilitzada, és la que més us sonarà. Suposo que us sona el concepte del Scrum Master, ¿vale? És la persona que lidera, és el chef, ¿vale? És el que d'alguna manera està liderant. Implica tenir reunions molt, molt petites, d'uns 30 minuts, idealment una vegada per setmana, en panells periòdics orientats, reptes i fets estables. És a dir, durant aquella setmana farem això, això i això, a veure quin resultat dona. Per altra banda, és molt important aquesta diversitat d'agents. Per altra banda, és importantíssim identificar un repte, com us deia, que tothom comulgui, que tothom ho identifiqui, que tothom aposti. El compromís de la gent és molt important. Tenir una visió oberta que no prejutgi i que sobretot no condicioni el resultat i sobretot aquest equilibri de rols, ¿vale? Que sobretot no hi hagi persones que fan molt i altres res, perquè si no, no es fa res. Penseu sempre en que tothom ha de tenir un benefici directe seu. És a dir, quan estem parlant de generositat i estem parlant de col·laboració, estem parlant de que tothom ha de tenir un retorn directe d'alguna manera. És a dir, jo et demano això pel benefici del mercat, però tu, a canvi, també tindràs això, això i això, i que la gent ho pugui tastar i ho pugui veure de manera molt controlada. Dit això, no vull enrotllar-me més en metodologies i entraríem en el pla de treball. Molt bé, tot això, m'has parlat de metodologies, m'has parlat de la innovació, m'has parlat de beneficis, m'has parlat de com treballar en col·laboració, i ara, això com ho poso en solfa, com ho ordeno? Doncs en aquest cas, us faig una proposta que d'alguna manera ja us he avançat. I és, a mi m'agrada molt fer el que dic de manera molt col·loquial, ara que ningú m'escolta, les xuletes. És a dir, això és una espècie de fons d'armari, és un element, és una pàgina que us pot ser de molta utilitat perquè és un guió clau, molt, molt senzillet, de què és el que heu de tenir en compte per fer innovació col·laborativa i oberta. La primera, que tot això ja us anirà sonant, perquè fixeu-vos com vaig cosint tot el que us estic indicant, eh? La primera és quina és la meva posició relativa respecte al meu entorn. És l'autoconeixement. Aquí entrarien eines, com el DAFO, que suposo que us sentit parlar, tot això ho parlarem ara, de l'aparició de la tecnologia, de quines capacitats tenim, de quin és el nostre potencial de creixement i de transformació i de per què, o sigui, aquí també entraria el concepte de propòsit, per què i per a què volem innovar. Dos, també estaríem comparant-nos amb altres espais similars que hem d'identificar. I no vol dir competència, perquè a vegades això genera aliances o competència. És a dir, puc sumar amb un supermercat que s'incorpori al meu mercat perquè m'està atraient noves persones que quan surten del supermercat em compraran la fruita fresca. Això seria, per exemple, una proposta que no és de competència, sinó de competència. Per tant, també hem de veure clarament quines són les necessitats que jo vull cobrir. És a dir, allò que diem de l'empatia de l'usuari, escoltar activament el nostre consumidor i veure clarament cap a on volem anar. Per tant, és un objectiu que hem de tenir present entre totes les empreses, no? Aquesta necessitat és compartida per totes les persones que avui impliquen aquest procés. Si és així, perfecte, podem generar aliances. Molt bé. Passo 2, definim el repte.
A partir d'aquí, el que us deia, comencem a incorporar metodologies innovadores com el design thinking en les fases 1, 2 i 3, que és l'empatia de l'usuari, el tema de la priorització i 3, el tema del brainstorming. I també aquí, si feu sostenibilitat, implicaria allò de materialitat. És què és important per mi, què és important per tu, per tant, tenim aquí un matching. En aquest cas, estaríem parlant sobretot d'això, de definir un repte que sigui un repte sostenible, un repte on es fa innovació per a la sostenibilitat. A partir d'aquí, creem el pla de treball, pròpiament dit, que és el full de ruta, com us deia, i sobretot tenint en compte aquesta visió diversa i complementària i la capacitat d'acció i recursos adequats per assolir un mínim producte validat. I finalment, parlaríem del test. A partir d'aquí, pivotaríem la innovació en petites correccions per veure realment el que funciona, el que no, fins que al final, després de moltes correccions, veureu que les correccions cada vegada són menors i ja vol dir que ja ho tenim. I a partir d'aquí, ho escalem. Aquest seria una miqueta el pla de treball. Molt bé. Anant una mica a pams, el passo 1, que és el d'autoconeixement, el DAFO suposo que el coneixeu, DAFO, la part interna és la part que nosaltres controlem, la part que és, té a veure amb la nostra activitat, la part externa és la que no controlem. Una anàlisi DAFO, com sabeu, dèbiles amenaces, fortes oportunidades. El punt de un punt dèbil, en aquest cas els punts febles, és el que nosaltres considerem que és un punt feble, i el que nosaltres considerem que és un punt fort de nosaltres. I la part externa, que són les amenaces i les oportunitats, seria allò que no controlem, com us deia. I per tant, com podem fer que això jugui a favor nostre, xuti a favor nostre? Per tenir en compte això, que com sé que hi ha moltes persones que són tècniques d'ajuntaments i que són persones, diguem, més enfocades a estratègia i a dinamització comercial, suposo que coneixeu una eina que es diu el PESTEL, anàlisi PESTEL. L'anàlisi PESTEL el que fa és complementar la part externa del DAFO, la part que no controlem. I estem parlant de cap a on van els canvis polítics, els canvis econòmics, els canvis socials, els canvis tecnològics, els canvis relacionats amb el medi ambient i els canvis legals. Per tant, això a curt, mig i llarg termini. Per exemple, si estem parlant d'una estratègia de mercat municipal, movimento, al mercat d'Olot, i aquesta estratègia té en compte els punts febles i punts forts del mercat i de les persones que formen part del mercat, dels agents, del mapa d'actors. A partir d'aquí, també tenim clar quines són les amenaces de l'entorn i quines són les oportunitats de l'entorn. Si tenim en compte després en amenaces i oportunitats, quins són els canvis polítics cap a on anem, els canvis econòmics, quines seran les tendències de consum, els canvis socials cap a on anem, els canvis tecnològics com ens poden ajudar a favor, els canvis relacionats amb el medi ambient, com per exemple la nova directiva europea, i també els canvis legals, tot això ens ajudarà a treballar de manera molt més focalitzada un pla d'innovació eficient. Vale? Per tant, aquí, sobretot, tingueu aquesta visió. Jo us estic donant molts instruments perquè després agafeu els que més us convinguin. Això estaríem parlant del passo 1. Vale. Això ni ho cito, això ho teniu en el quaderno 1 i jo vaig fer un DAFO de quins són els reptes dels mercats municipals aplicats a la sostenibilitat i la innovació. Aquí teniu un munt de coses, eh? D'una manera desplega tots aquells reptes que ja s'han parlat en algunes ocasions. Molt bé. Dit això, quan ja tens aquest DAFO desenvolupat, també has de comparar-te amb l'entorn. I per tant, imagineu-vos que nosaltres estem al centre i som el mercat municipal X. Aquest mercat municipal, que té una quota de mercat X, vol incrementar la seva quota de mercat. És a dir, volem que vingui més gent a comprar el mercat i volem que hi hagi més gent diferent al mercat, que no sigui sempre la mateixa tipologia de consumidor. Per tant, el que hem de fer és generar estratègies de creixement i estratègies de posicionament de quota de mercat. Llavors, aquesta quota de mercat que volem que vagi creixent, també ha d'anar alineada amb una identificació de la marca en funció del que nosaltres volem que se'ns percebi. Per exemple, dono per fet que el mercat municipal ha de ser un mercat sostenible, un mercat innovador, un mercat que inclou, un mercat que sigui inclusiu i dinàmic i un mercat que sigui d'alta qualitat i excel·lència. És a dir, té molt a veure amb els vostres valors i amb la vostra identitat. ¿Vale? Llavors, quan teniu això identificat, per exemple, torno al mercat de Vallehermoso, un mercat totalment sostenible, un mercat amb alta qualitat de producte. Veieu la diferència? O sigui, tot això ho heu de definir vosaltres. Llavors, que seria l'eix vertical. Quan vosaltres teniu aquest eix vertical i teniu l'eix horitzontal molt, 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 molt posicionat, la bola es va desplaçant cap a la dreta, cap amunt. És a dir, va sortint i s'està sortint d'alguna manera de l'esquema, perquè veieu una idea. I heu de tenir identificades quines són les altres propostes que estan pivotant en el mateix univers on esteu vosaltres, és a dir, al mateix municipi, al mateix barri, i quina és la tipologia de serveis que estan oferint. Veieu? És a dir, per exemple, hi ha empreses o entitats o marques de punts de venda que tenen uns serveis amb moltíssima quota de mercat, però no s'identifiquen amb els vostres valors que vosaltres voleu diferenciar-vos. Per tant, sí, és una
competència, però és una competència menor, perquè vosaltres aneu cap a una altra banda. És a dir, sí que farà la bola grossa, però aquesta bola no va exactament cap a vosaltres voleu que va, voleu que es dirigeixi. O, per exemple, hi ha no sé, propostes de punt de venda que són molt, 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 molt de molta qualitat, i aquestes propostes el que fan és tenir una altíssima valoració, però tenen una baixa quota de mercat perquè necessiten un nivell adquisitiu molt alt. Tampoc seria exactament la vostra competència directa. Vale? És a dir, penseu sobretot en aquest tipus d'elements. Molt bé. Per això, llavors, en aquest cas, el passo 2, una vegada que ja comencem a identificar justament aquesta priorització, i ja tenim clar el repte, i ja hem identificat i ja hem definit el repte. Com us deia, evitar la miopia, per altra, comunicar, és a dir, no comunicar que ho fem i que magnífics que som, sinó comunicar per l'acció. És a dir, és important la transparència, és important la coherència, és important el compromís, és important que les persones, quan estem comunicant, vegin que realment se les escolta, i per tant és quan es pugen al carro. Aquesta comunicació ha de ser des d'allà. És una comunicació interna potent que després permeti també sortir a l'exterior. I, per altra banda, també tenir clar qui i com liderem el canvi, que la innovació col·laborativa es pot liderar de moltes maneres. I us dono tres exemples molt ràpids. Tu pots tenir una col·laboració o una innovació col·laborativa modelo orquestra. Imagineu-vos una orquestra en la qual hi ha un violí, hi ha una guitarra i una arpa. A vegades entra l'arpa, a vegades entra el violí i a vegades entra el piano. Però l'arpa ja no es torna a utilitzar mai més. Això se li diu col·laboració puntual. Vale? Per tant, estaríem parlant, per exemple, d'una col·laboració liderada per una entitat que d'una manera innova puntualment amb persones que no acaben de coincidir en l'espacio-tempo. Després està el mode station, que és quan es lidera de manera col·laborativa amb aliances, de manera que tothom aporta i existeix una comunicació molt rica i molt viva. És el model agile que us deia. Vale? Aquí és on, per exemple, hi ha dos o tres líders i el que fan és que cadascú està molt especialitzat en el seu camp. I a partir d'aquí el que fem és treballar de manera dinàmica. Vale? Sempre implica moltíssim respecte, molt ordre, molt rigor i molt compromís. Però funciona espectacular. Aquí és quan es genera realment disrupció. I després tenim el model, diguem, que té a veure amb una innovació col·laborativa, diguem, pues, que seria un terme mig entre l'una i l'altra. Per tant, en aquest cas, és el que us deia. Vale? M'escolteu? M'escolteu? Sí? Entenc Sí, que... sí, Vale, sí. perdoneu, és que m'havia mutat. Sí, Disculpeu. perfecte. Perdoneu. Doncs el que us deia, fem una mica de revival. Estaríem parlant de la fase 2, que és quan ja tenim aquesta prioritat. Per exemple, el que deia, us poso un exemple de definició de repte. M'ho invento, He tractat de fer un esforç també per empatitzar amb vosaltres. Exemple de repte. Aconseguir que el nostre mercat X sigui els 2 primers anys un espai de dinamització i venda de producte de qualitat adaptat a l'estil de vida de les persones que viuen al meu municipi, oferint un servei de molt alta qualitat, proper i que generi prescripció dels meus propis clients. Quiero que me generen prescripció, quiero que sea percebut com a qualitat, vull que estigui molt adaptat a l'estil de vida. Si hi treballa molta gent i hi ha molta oficina, he de fer que l'horari sigui més ampli. Veieu una mica? O sigui, hem d'empatitzar amb aquesta gent. Però fixeu-vos que estic parlant 2 propers anys. Llavors, quins serien els indicadors que estarien associats a això? Doncs el número de parades que fan transició ecològica i digital. Per què? Perquè hem de fer que les persones puguin comprar de manera digital i presencial i puguin recollir, m'ho invento, amb les parades refrigerades. L'increment del tiquet mig de producte sostenible, és a dir, vull que les persones comprin més productes, venda creuada, precisament amb aquesta innovació sostenible que estic promovent. Òbviament, vull incrementar en general la venda mitjana de la meva parada i de totes les parades sumatòries. Vull captar nous targets que ara mateix no venen al mercat. Ho invento, l'oficinista que surt a les 7 de la tarda de treballar i que se'n va directament a un Caprabo. I també, per altra banda, vull també, si per exemple aconseguim, si fem una enquesta, que les persones recordin en primer lloc, ostres, on vas a... jo anava a comprar a Movimento A, però ara vaig al mercat per esto i per esto. I això ho identifica ràpidament. Això se li diu que està en el nostre record de marca. Per tant, hem aconseguit aquesta prescripció i aquesta fidelitat. Vale? Per tant, aquests serien el que dèiem. No ens enrotllem amb molts indicadors. Algo senzill, algo simple, algo que sigui pragmàtic i que sobretot a tots ens ajudi a veure si anem bé o no anem per tot el camí. De totes les mapes d'actors que estem vinculats en aquest procés. Una cosa que sigui molt entenedora. No comencem amb coses massa d'allò, perquè si no la gent es desconnecta. Aquest seria el passo 2, vale? El que deia, fixeu-vos en aquests altres reptes, que això ja ho vaig dir en el quadern 1, que no entraré,
Això són possibles reptes, imagineu-vos, associats a la sostenibilitat des de la dimensió ambiental, econòmica i social. Aquí teniu un munt de coses. Però el que dèiem, sobretot, un dels reptes, o sigui, tot es concentra en una sola cosa, que és ser un pol d'atracció al territori. És a dir, que realment el mercat sigui això, dinàmic, l'àgora, que sigui viu, que sigui una cosa que realment ens permeti generar noves experiències, que la gent vagi al mercat a veure què passa, que la gent vagi al mercat que sempre el tingui com una referència, i que tothom entengui que el mercat fa un paper actiu en el municipi. Per tant, aquesta connexió amb l'administració pública local és clau, però també amb les gerències i també amb les associacions. És molt important que entengui el paradista que ha de formar part de tot això, sense col·lapsar-lo en la seva feina diària. I tot això es pot fer, com us deia, amb molt ordre. Molt bé. Aquí, fixeu-vos, us he posat un exemple de pla de treball. Aquí seria, és una graella que, bueno, jo utilitzo moltíssim, és un full de rotllo. Fixeu-vos que aquí, per exemple, el que dèiem, us l'he personalitzat. Què volem aconseguir al nostre mercat municipal, a l'objectiu? Doncs en aquest cas estaríem parlant d'un objectiu i a partir d'aquí ja definim el repte. A quina dimensió genera impacte? Estem parlant de l'ambiental, la social, l'econòmica, totes, ¿vale? A partir d'aquí identifiquem quines són les persones que formen part d'aquest grup de treball. És a dir, no tothom ha de formar part de tots els grups de treball. Si estem parlant de que hi ha reptes que són reptes globals, això implicarà que el líder o els líderes, d'alguna manera, organitzin en verticals i que vagin sumant la informació de manera diferent. Crec que m'expresso prou bé, eh? Llavors, a partir d'aquí, qui se n'ocupa? Quins beneficis afecta a aquest pas? És a dir, com estem incidint en el resultat, d'alguna manera? Quins recursos i dedicació tenim? Quins indicadors i data d'inici i de final? I a partir d'aquí, el que ho dèiem, tot molt mesurable. I tot això ha de ser constant. Fixeu-vos, per exemple, jo he tingut la gran sort de treballar innovació a moltes ciutats. De fet, és una de les coses que més m'agrada al món, és la innovació a les ciutats. I treballo també en l'àmbit industrial. M'agrada molt la indústria, m'agrada molt les empreses en general. Llavors, i precisament m'agrada molt aquesta visió diversa. Què he fet jo en aquest cas quan em van fitxar de la ciutat X? En aquest cas, la ciutat X em va dir, volem crear un ecosistema d'innovació, que d'alguna manera tothom se senti identificat i representat i volem que hi hagi una sèrie d'elements que xutin a favor del futur. I són tres eixos. Territori, és a dir, com fem l'urbanització, com fem la planificació urbanística, empresa, com les empreses han de ser més competitives, i coneixement, com generem coneixement connectat i com fem que les aules de les escoles versus les empreses puguin tenir talent i puguin d'alguna manera fer aquesta actualització altament. Aquestes eren les tres grans objectius. A partir d'aquí, què vam fer? Vam identificar quines eren les necessitats compartides de tot el nostre mapa d'actors. I no vam posar solament un mapa d'actors d'empreses, vam posar mapes d'empreses, referents, diguem, dels seus segments. Vam posar persones, fins i tot, de supramunicipals que venien de la Generalitat. Estic parlant d'una ciutat, per tant, estic parlant d'impacte supramunicipal. Vam posar persones de dintre dels ajuntaments de medi ambient, de planificació urbanística, d'innovació, i també, per altra banda, fins i tot vam incorporar consells, col·legis d'arquitectes, imagineu, o sigui, aquesta visió diversa, vam identificar la persona que sabe, ¿vale? A partir d'aquí la vam engrescar, perdoneu, la vam engrescar perquè formés part d'aquest procés. I llavors, a partir d'aquí, ja vam començar a treballar plegats. Fixeu-vos que estem fent una combinació entre el mapa d'actors i allò que us he explicat abans de la combinació de les tres metodologies innovadores. Veieu? Llavors, quan aquestes persones van tenir el punt de trobada, per tant, ja estàvem a la fase 2, van començar a fer el brainstorming, fase 3, a partir d'aquí ja van crear clarament un pla de treball de, mira, esta mesura, això generaria impacte directe en l'objectiu. Pam, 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 pam. Si fem això, farem que tal i qual, no sé, m'ho invento. Si, per exemple, fem que els autobusos surtin del nostre territori i vagin al municipi del costat, farem que més persones vagin a la universitat. Què estem fent? Estem promovent que l'autobús pugui aportar més persones al seu lloc de treball als polígons industrials. Estem fent que els estudiants no abandonin els seus estudis per un problema de falta de recursos. Estem fent que, òbviament, estem mitigant el CO2 de l'atmosfera i, a sobre, estem millorant la seguretat i l'accés dels polígons industrials en temes de mobilitat. Per tant, aquesta mesura és prioritària i té gran impacte. Empezamos por esta. I a partir d'aquí es va fer un pla de treball. Aquí vam agafar el grup de les persones que més sabien d'aquell concepte i d'aquella mesura. I a partir d'aquí vam començar a treballar de manera coordinada. A la vegada que es desplegava una altra mesura. A la vegada que es desplegava una altra mesura. Veieu una mica? I això s'anaven fent revisions. Què ha passat? Aquesta ciutat, que us puc dir que és Rubí, aquesta ciutat el que ha fet ha sigut generar un mapa d'actors tan bèstia que al final ha convertit aquesta manera de fer en el seu model de governança. És a dir, les decisions al final no es prenen exclusivament per part de l'Ajuntament, sinó que es prenen en conjunció amb totes les persones implicades en aquest procés de governança. Veieu el potencial?
Si això ho fem a mercats, és espectacular. És exactament el mateix, però amb conceptes diferents i amb unes mesures diferents. Però fixeu-vos el potencial, com us deia, eh? No, no estic parlant, en aquest cas tracto d'expressar-me, si no ja m'ho direu ara, per si no m'acabo de, no m'acabo d'expressar prou bé, però crec que és brutal a nivell de mercats municipals. Molt bé, ara us explico un exemple pràctic. Com us deia, no, a Catalunya, tot i que he explorat molt, no tenia un exemple tan integral com aquest, i per tant us parlaré d'aquest mercat de Madrid, que és del barri de Chamberí, que es diu el mercat de Vallhermoso. Aquí, com van fer? Això va durar 3 anys, el procés, d'acord? ¿Vale? Llavors, tenien l'ambició, amb el repte, d'aconseguir que fos el primer mercat totalment sostenible d'Espanya. Tenien aquesta ambició i es volien posicionar com un mercat altíssimament sostenible. Quin va ser el mapa d'actors? Òbviament, a part del mercat i de l'associació de mercats, van generar la complicitat de l'Ajuntament de Madrid, van fins i tot anar a buscar a les universitats, no, inclús de fora de Madrid, van fer que tots els paradistes anessin a una amb les associacions i fins i tot van haver-hi sentades amb consumidors, diguem, molt motivats i que d'alguna manera eren persones expertes en el tema. A partir d'aquí es van generar aquests verticals, com us deia, vale? Tema de l'edifici com ho feien, tema del producte com ho feien, tema del servei com ho feien, i a partir d'aquí van començar a posar-se en marxa tres tipologies, diguem, tres pilars d'actuació vinculades a la innovació sostenible i col·laborativa. Llavors, quan van mapificar les necessitats i van identificar el seu mapa d'actors o stakeholders, van començar a prioritzar, buscant sempre que tot anés a parar al repte clau, que és ser el primer mercat totalment sostenible d'Espanya. I això s'aplica de moltes maneres, no solament amb l'estructura en si mateixa, que és eficient, energètica, tot el que vosaltres vulgueu, fins i tot té un jardí vertical, vale? Imagineu-vos. I tot el que hi ha dintre del mercat, tot el que conté el mercat, són parades fetes amb materials reciclables, tot el producte és ecològic, o sigui, aquella coherència, tot el respirar al mateix repte. Vale? Què va passar? A partir d'aquí, quan ja s'han fet aquests eixos verticals, la comunicació era molt, molt, molt important. Comunicació interna, comunicació externa de quins eren els avenços, i a partir d'aquí també s'anaven fent confites, no? Hem aconseguit que això passi tal, eh? I la gent ho anava relacionant tota l'estona a què està passant en el mercat de Vallhermoso. I sapigueu que ara està sortint a totes les guies de turisme, ve gent de tot el món a mirar-lo. I a més, han incrementat les vendes una burrada. O sigui, no estem parlant de Boqueria, estem parlant d'una altra cosa. I Boqueria és fantàstica, jo l'adoro. Però estem parlant d'un altre element totalment diferenciador. No estem parlant exclusivament del turista, sinó de com promoure un canvi d'hàbits de consum cap a la sostenibilitat, que aquest seria el repte, d'acord? Fixeu-vos en aquest cas, això, per exemple, és d'aquesta setmana, el que deia, ha creat un QR amb una app, que en aquest cas parla de Vallehermoso Circular, això ho ha fet la Universitat de Vitoria, País Basc, i parlem de les organitzacions participants al projecte, quin és el mercat de Vallhermoso i la cerca de. Veieu? Tot això va a veure amb bé, precisament sempre en aquest repte compartit d'aconseguir posicionar aquest mercat com el primer mercat sostenible, o sigui, totalment integrat d'Espanya. I estan treballant cap a aquest seu repte i tot ha d'anar per allà. Teniu la pàgina web aquí a la dreta, que ja, com us passa el PDF, ja la podreu investigar, i bueno, és fascinant el que ha passat. Molt bé, doncs ja per acabar, perquè crec que ja porto una bona estona i no us vull cansar massa, us parlo de 7 conclusions. 7. De tot això, repeteixo, eh? El que vull és que faci, que feu anclatges. La primera, la innovació és tenir la capacitat de desenvolupar i aplicar solucions no cobertes orientades a un mercat concret. Estem parlant no de crear, el crear és insuficient. Per innovar hem de crear i aplicar. Aplicar amb focus. I amb un focus amb un impacte que, si és possible, doni una solució no coberta o una solució molt millorada respecte a la solució anterior. 2. Per innovar amb impacte, les aliances són claus. La innovació col·laborativa és fonamental. I en aquest cas és molt important que tot això es faci de manera, diguem, empàtica, que tothom se senti a gust, que tothom aporti, que tothom aprengui de les altres persones. Vale? Se m'escolta, eh? Vale. Llavors, 3. La innovació i la sostenibilitat són indivisibles. Si estem fent innovació, a veure, la innovació sempre ha de tenir un component de sostenibilitat, però anem cap a una innovació que tot ha de ser sostenible. Suposo que això ho enteneu. No estem parlant d'una innovació que generem armes de guerra, estem parlant d'una altra cosa. Estem parlant d'innovació sostenible. Per tant, la sostenibilitat necessita la innovació necessita de la sostenibilitat per portar-la a terme. 4. La transformació digital és un element essencial per a la innovació, però cal analitzar per què faran servir aquesta tecnologia. Per tant, el que dèiem, és la gent la que fa les coses, és el procés que hem d'identificar i a partir d'aquí buscar l'eina més adequada. No tot vale, no serveix perquè ho té el veí. No, és un tema de, em val a mi? Per què ho faré servir?
Realment això genera un impacte, genera un avançament important respecte a la meva qualitat de servei i producte? Sí, vale. Llavors sí que jo ho fico. Cinc, la innovació requereix constància i molta planificació. Aquí entrem en metodologies, vale? És a dir, allò de com ho podem fer, això ja és una mica el gust de cadascú de vosaltres. I són molt útils. El més important és tenir aquest MPV. No espereu a tenir-ho perfecte. Tireu. O sigui, que aquí a partir de que tingueu un mínim producte que sigui viable o validat, endavant. I després ja fareu les correccions, perquè és la manera de s'avançar més ràpidament. Penseu sempre en clau SMART per definir el repte, per definir un pla de treball. Sempre no aneu a coses més grans que després us puguin desmotivar. Sempre molt assolible, amb uns indicadors senzills, però que siguin sobretot que indiquin, vale? Que siguin realment clarificadors. I pensem sempre en aquesta transversalitat. A vegades una mesura pot... A mi m'ha passat que jo he dissenyat mesures que afecten a set objectius diferents. És tema de l'open the box, o sigui, això té molt a veure també amb aquesta mirada diversa quan tenim un grup de treball amb persones que tenen un coneixement molt complementari. I per últim, per innovar es necessiten quatre coses: estratègia, tecnologia, processos i, sobretot, persones. Per tant, aquí la diversitat és un gran atribut. I dit això, ja entraríem en l'espai de debat i preguntes. I ja per si deixaria de compartir, us plantejo tres elements per si us pot orientar en el debat. La primera, quins són els vostres reptes d'innovació? Suposo que tots vosaltres heu treballat el tema abans de venir aquí. Dos, quins són els frens que teniu per establir una col·laboració efectiva o per innovar de manera efectiva? Estic segura que teniu elements també identificats. I tres, quins són els aliats amb els que treballeu habitualment per generar aquesta innovació? I dit això, no sé si se'n veu. No sé. Hola? Se'n veu? Sí, perfecte. Perfecte. Sí, Ima, perfecte. Sí, ara. Moltíssimes gràcies, Ima. Una explicació increïble. Sí, gràcies, gràcies. He tractat de ser molt entenedora. Sé que hi ha molta informació, però com també sabem, com tu has dit abans, que tindran aquest material i podran tornar a veure el vídeo, el que vull és que sobretot sigui una caixa d'eines eficient per tots vosaltres. Correcte. No sé si teniu algun dubte, que ja, Déu-n'hi-do, ja encara hi ha molta gent connectada. Sí, a mi hola, bon dia, jo sóc la Marta, bona tarda, Marta, del Mercat presenta't, que alguns igual no et Municipal de Salt. coneixen. Poder no. A veure, a mi m'ha agradat perquè he posat una mica d'ordre, no? Moltes coses que ja s'estan fent. Jo et volia apuntar dues coses, perquè sí que és cert que s'ha de pensar la metodologia. El Mercat de Salt és un mercat de gestió privada, 100%. Llavors, l'edifici sí que és municipal, però la gestió és de l'associació. Jo sóc la gerent, vale? Llavors, bueno, hi ha algunes coses que dependran de l'Ajuntament i no hi arribarem, possiblement per qüestions econòmiques, perquè tots els recursos surten d'aquí, dels propis paradistes. Tenim un mercat incorporat dins, que és un Mercadona que la veritat és que dona molta força al que és el mercat, però et volia apuntar a una acció, precisament, que som pioners no a Catalunya, sinó que a Espanya també. La Marta la coneix perfectament, que la va posar en funcionament l'any passat i que va lligat amb els ODS de més que res socials. Has parlat del Braille en alguns casos. Nosaltres tenim un servei d'educadora totes les tardes aquí al mercat, de dilluns a dissabte, i a més li hem donat un plus, no?, d'alguna manera, que fa un servei d'acompanyament a la compra a les persones amb discapacitat visual. Que sapiguem, no n'hi ha cap altre al món. El món, penso que els de l'ONCE ens va comentar que potser havien trobat algun exemple, perquè ja ho van fer en col·laboració amb l'ONCE, i la formadora, l'educadora, va fer una formació específica per com acompanyar-los i com ajudar-los, no?, dins de les instal·lacions, i la pròpia ONCE ens va dir que creuen que n'hi havia un, potser al Japó, però que a Espanya no se n'ha trobat cap, ni a Catalunya ni enlloc. Llavors, bueno, substitueix la tecnologia, en aquest cas, que també es vol incorporar, però a vegades la calidesa i la proximitat, el tu a tu, aquest servei que els dona l'Alba, que els explica tot què fan, com es dirigeixen, els explica els diferents colors, no?, dels productes, d'un mateix producte. A l'Albergina hi ha diversos colors. Doncs ell els hi pot explicar a cada orella i fins i tot els hi dona consells i els acompanya a la compra. Per tant, jo penso que això dona un valor, un plus al mercat important. Ens ha ajudat molt. Portem un any en funcionament i sí que és veritat que ens ha fet pujar una mica, no?, en aquest posicionament com a mercat de referència i mercat social. I d'altra banda, dir-te que els mercats gironins,
Aquest any hem fet aprofit, sempre fem la Setmana Internacional dels Mercats, que ho fem de la mà de la Diputació de Girona, i aquest any precisament ens hem volgut centrar a trencar una mica la barrera del mostrador, que en diem nosaltres, eh? Aquest públic jove o no tan jove que no ve al mercat perquè pensa que és car, doncs hem estat treballant durant 15 dies de mostrar a la gent que comprant lo just, el que necessita, sense malbaratament alimentari, i qualitat i professionalitat, perquè al darrere, a més t'expliquen, potser t'aconsellen i et diuen com has de cuinar allò que has comprat, no? Te Perfecte. donen fins i tot la recepta, el professional que hi ha al darrere, doncs hem demostrat durant aquests 15 dies, que es va acabar precisament ahir, hem demostrat que la compra al mercat no és cara. I ho hem fet amb diferents mitjans, amb activitats dels mercats, però també a través de les xarxes socials, hem utilitzat influencers, hem Molt anat bé. una mica en aquesta línia, no, de treball. Llavors, bueno, el tema de sostenibilitat, en el cas del nostre mercat, estem adherits al protocol per la reutilització, fomentem el granel, per tant, Fantàstic. moltes de les accions que has esmentat ja s'apliquen, eh? Sí, Però, sí. bueno, que està bé poder ordenar i poder planificar-ho tot d'alguna manera. O sigui que encantada d'haver assistit. Jo us ho he de deixar aviat perquè tinc una altra reunió, però bé, m'ha agradat comentar-ho, m'ha agradat escoltar-ho, havia escoltat l'altre que no em vaig poder connectar, l'he escoltat online, però bueno, penso que totes aquestes accions són molt bones i molt vàlides. Doncs gràcies, Marta, i prenc nota i t'incorporo com a exemple. És Molt que hem de mapificar, i aquí sí que, i gràcies perquè el que tu dius, si has escoltat l'altre quadern, veuràs que moltes de les coses que has dit, Sí, l'he aquestes escoltat. tendències de Per mercat, això, és que que moltes són molt estan, importants. quan l'estava escoltant, pensava, moltes coses les fem, no? Ah. Potser en petita mesura o anem fent o anem incorporant a poc a poc. Aquesta setmana recentment hem canviat totes les papereres abans d'ahir o ahir. Molt bé. Totes les papereres del mercat i hem posat les de reciclatge, ja també estem canviant la Molt imatge, no? Per tant, bé. Fantàstic. bueno, que aquests petits canvis els estem aplicant en mesura, però després també és una altra manera, el que sí que els hem de saber comunicar millor, segurament. Però si poses Totalment. mercat de sal al Google ens trobaràs, i la notícia aquesta dels invidents va ser notícia a tot Espanya perquè ens van trucar a televisions i ràdios d'arreu, fins i tot d'Andorra, no? O d'altres llocs. Per tant, crec que la trobaràs fàcilment i veuràs una mica. Bueno, I pues és un servei escucho, del qual Marta. n'estem molt satisfets. Enhorabuena. I mà, si em permets, hi havia el Carlos que demanava que no trobava els enllaços. Al xat teniu els enllaços on trobareu tots els quaderns de mercats, eh? Des del 2019, cliqueu al 24 i trobareu que està tot penjat allà. Molt bé. Ens queden 6 minuts. No sé si teniu algun dubte. Ah, molt bé. Ens dona les gràcies, Marta. Bueno, a mi no, a tu, evidentment. Molt bé, molt bé. Teniu algun dubte més? Estic segura que sí. O voleu... No sé, per què està el Manel, crec. No sé si ha marxat. Vale. Crec que ha marxat el Ha Manel, devia marxat. Sí, és tenir. que no veig a tothom perquè hi ha tanta gent que no sé. Sí. Però res, la veritat, espero, confiem que us hagi estat d'utilitat. He procurat no córrer, no sé si ho he aconseguit, perquè és el que tractava sobretot d'anar aïllant, el que dèiem, de que sobretot hagi estat entrenador i que sobretot us lligui coses, que veieu que no estan tan... que no serveix... O sigui, volia trencar-vos una mica biaixos, que sé que no teniu molts, perquè si esteu aquí és que ja no els teniu, però encara més, i sobretot que aposteu per la innovació en col·laboració. De veritat, és absoluta i meravellosa. O sigui, jo tinc la gran sort de poder-la viure. L'estic vivint a Reus, l'estic vivint a Santa Coloma, l'estic vivint a Barberà, l'estic vivint... L'he viscut molts anys a Rubí, a la Costa Brava, l'he viscut per tot arreu. I és... O sigui, quan la gent entén per com funciona, l'aplicació és absolutament meravellosa. I és un exemple del que ha dit la Marta. És que és això. És que... I tothom suma. O sigui, és el que dèiem, no? Des de la nostra perspectiva diferent. I ens complementem molt bé. Pues, Imma, escolta, sembla que no hi ha més preguntes. Si no, si en teniu alguna que us hagi quedat i que no, en aquest moment d'això ens la feu arribar a través del CECAM i li farem arribar a la Imma. Moltíssimes gràcies, Imma. Ha estat molt entenedor. Crec que tots ens hem apuntat moltíssimes coses. I bueno, gràcies a tots vosaltres i esperem a veure si ens veiem el dia 2 de juliol en el proper quadern de mercat, d'acord? Moltes gràcies, que bé. Estan dient per aquí que ja estàs productiu. Me n'alegro moltíssim. Perfecte. Adéu a Doncs, tots. gràcies, adéu, adéu. Adéu.